molt bona vesprada i salutacions des del camp del Vivero a Badajoz. En dir-nos instants vam emprendre el partit que correspon a la jornada número 35 de l'actual campionat nacional de Lliga en segona divisió, jornada transcendent i important per a l'Hèrcules d'Alacant, que va jugar el seu encontre precisament contra el titular d'este estat, d'este camp del Vivero, el Badajoz. Dos equips que ho tenen tot per a jugar-se. Tres punts d'or en este encontre que va començar a ser un moment i que és decisiu per a la vida del Badajoz, sobretot per a estar encara somiant en tindre un lloc en la promoció d'ascens a la primera divisió, i per a l'Hèrcules, que encara que l'ascens a la primera ho té ahí en la butxaca, espera guanyar el partit d'avui per a tindre ja la seguretat de que la temporada que ve militarà en la primera divisió. Acaben de votar al terreny de xoc el Badajoz, el Fara, l'Hèrcules d'Alacant, en 20 jugadors, ahí tenim Manolo Jiménez i els homes de la seva banqueta de blau complet, el conjunt alacantí, i de blanc i negre el Badajoz. Així veuen vostès una sèrie d'aficionats d'Alacant que han vingut a apoyar el seu equip i que van estar recolzant a l'Hèrcules en este partit que juga avui així al Vivero. Importantíssim l'encontre, d'ací pot ser ja l'Hèrcules com a equip de primera divisió i a viure la festa. Aquesta nit està preparant-se en la plaça de los Luceros, allà a Alacant, a la plaça dels Estels. Van a jugar per l'Hèrcules Valerio la porteria, amb el número 3 Anton, 5 Pablicic, 8 David, 11 Palomino, 14 Rodríguez, 15 Varela, 16 Gonzalo, 18 Vistri, 19 Alfaro i 20 Paquito, el gran capità del conjunt d'Hèrcula. Són els 11 homes que ha triat Manolo Jiménez per a començar l'encontre. A la banqueta van a quedar amb el número 13 Marí, 6 Parra, 9 Sigüenza, 10 Luismi i 21 Garzón, juntament a l'entrenador Manolo Jiménez. La resta de la plantilla, Sion Janko Jankovic, també estan així al Vivero, encara que com a públic assistent a l'encontre, que no han volgut perdre's, la directiva, la Consell d'Administració, els ha volgut acompanyar, ha volgut que vingueren acompanyant a l'equip titular per a fer força a tots i aconseguir la victòria en este partit d'avui. Per tant, l'Hèrcules, hi ha terreny de xoc ahí, Paquito, i l'àrbitre, perquè hi ha una cerimònia especial que fer avui així a l'estadi del Vivero. Ara en seguideta us ho contarà tot el nostre company Xavier Alberola, que es troba a peu del terreny de xoc, acompanyat per dos capitans. Xavier Alberola, molt bona vesprada. Molt bona esprada, doncs en pantalla ja tenim a Zamorita, un exjugador de l'Hèrcules i del Badajoz, que m'imagina que avui tindrà el cor dividit, encara que pense que avui li tiraran els colors blanc i blaus i voldrà que l'Hèrcules torni a la categoria on no tenia que haver perdut mai. L'Hèrcules a primera, i ahí està Zamorita, que tindrà l'honor de fer la treta d'honor, valga la redundància. Hem conegut el que va jugar per l'Hèrcules i de seguida coneixerem l'alineació del Club Esportiu Badajoz. El propietari del terreny de joc, que va jugar amb Pablo primer, com a porter, número 13, número 2 Pinto, 5 Rodri, 6 Aguirre, 7 Espeleta, jugador de Torrent i que milita ja 3 temporades així en les files del Badajoz. Vingué de l'escola del València, club de futbol, amb el número 8 Pablo segon, 12 Carlos Torres, 14 Vilanova, 15 Segarra, 7 Cesala i 18 Jones. I a la banqueta quedaran la resta de convocats amb el número 1 Lozano, número 9 Pozo, número 11 Paco, número 17 Cordero i número 19 Carlos. Junta l'entrenador Colin Addison, que és l'entrenador del Badajoz. Ja veuen vostès, l'oratge és una miqueta estrany, igual i si el sol, com plou, com fa vent, com fa una vesprada totalment embòlica. Van a arbitrar en compte si tenim el senyor Los Santos Omar, acompanyats de la Viña Pigaro i Garití. Carlito Rosado, els tres han vingut a Badajoz des de Vizcaya per ajudar este transcendental partit, Xavier Alberola, que està a punt de m'emprendre. A punt de m'emprendre, i recordem que l'Hèrcules tan sols depèn d'ell, que la victòria el conduís automàticament a la primera divisió sense necessitat d'esperar a veure què ocorre demà a la Ciutat Esportiva del Reial Madrid. Partit Reial Madrid B, Mallorca, i també altre partit important, el de Bundesliga. Comença l'encontre, Pablicic amb el valor, rebutja i se li va fora de banda. Recordem que Pablicic ha jugat aquesta setmana a l'estadi de Wembley. I més i menys en la seva selecció de classe davant d'Anglaterra. I de Wembley, atenció a la centrada, ha tocat el valor Paquito. De Wembley a l'estadi del Vivero hi ha alguna diferència, Xavier Alberola.
algo de diferencia, prou. Un escenari mític com Wembley i jugar així a Badajoz, però de totes formes pot ser un dia memorable per al croat de l'Hèrcules, que està guanyant una magnífica temporada i que s'ha de rubricar esta vesprada a l'ascens a primera divisió. Primer llançament del cantó, la treta inicial ha robat el valor el Badajoz, que juga a favor de vent. En esta primera part hem dit que bufa un vent estrany, que igual bufa que calma. Atenció, llançament del córner, allà va Valerio, toca de puny i torna el baló al cantó per l'altra banda ara. No ha volgut complicar-se la vida Valerio, que ha allunyat el perill enviant de nou al córner. Segon córner en este primer minut pràcticament de xoc, de partit ara per la banda esquerra de Valerio, llança el rebuig immediat i la falta, caixula l'àrbitre quan intentava rebutjar, diu l'àrbitre que ha espenta i falta. Això va bé, que se... que vaig ajudant les faltes a favor de l'Hèrcules, és el que toca. Ahí tenim Valerio preparat per a llançar, recordem que l'Hèrcules és primer d'esta classificació en segona divisió a 67 punts, 57 Logroñés, 57 Mallorca, 56 Leganés. Ahí estan els equips que busquen la primera divisió, l'atac de nou, el conjunt del Badajoz, la pilota en poder de... Tallar molt bé al centre, torna a tallar ahí Pavlicic i final Varela intentava allunyar el perill, no va aconseguir, i Jones una altra volta fes el baló, ara fora de banda favorable del culer. Jones amb el número 10 triba per l'esquerra i el baló de banda, trau Varela, ha tocat el faro en curs, però també Palomino per al faro, continua el faro amb la pilota, li la trau Segarra, Rodríguez, Gonzalo, erra Gonzalo, baló per a Vilanova. Allà està Bisnich intentant fer-se amb el baló. Ha tallat molt bé Anton. Anton deixa per a Palomino. Palomino en curt per a Bisnich. L'ausència de Lledó, avui en la defensa, ha sigut coberta també la Verola per David en aquesta posició. Així és, entra David en la demarcació de central per la parcel·la esquerra i això ha permès que entre Varela jugant per la banda dreta. No ha pogut controlar el faro com volia i ha robat la pilota Vilanova de nou. A l'atac el Badajoz per la seva banda dreta. Entra en xoc Pablo II, també ha entrat en xoc David i fora de banda favorable al Badajoz. De moment tranquil·litat i no massa enllà vist que podem observar. Com diem, en la classificació d'aixòs punts de diferència 10 per al Hèrcules, que ha de guanyar avui, com ne quedarien 9, impossible ja de salvar per banda de ningú equip que els perseguís. Palo a l'àrea i se'n va al córner una altra volta. El tercer córner favorable al Badajoz en estos primers minuts de partit. No ha pogut encara expulsar-se el major domini que està fent el Badajoz sobre l'àrea de l'Hèrcules. Ara es llança per la guerra de Valerio, tancant molt, baló que queda mort en l'àrea. Encara oportunitat ha tallat ahir la defensa herculana en diverses ocasions, però encara n'hi ha opció de tornar a centrar sobre la seva àrea. Això és el que fa, baló molt penjat i molt llarg Pavlicic, Segarra que toca de cap i Alfaro que intenta ser de darrere. Falta, la falta de Carlos Torres. La falta de Carlos Torres que ha assenyalat Santos Omar. Llança la falta a Pavlicic, està Rodríguez sol entre tres contraris. És impossible arribar a aquest baló. Rodríguez queda mirant a l'àrbitre, li han votat dos contraris amb ell. Ahí està recuperant Varela, Bisnich, baló per a Paquito, torna Varela a tocar el baló, no arriba a concretar la passada, Palomino que no va arribar, se l'endú la pilota a Sala, Sala juga per a Vilanova, no passa l'Hèrcules encara pràcticament del mig camp. Tindria que expulsar-se el domini quan vas millor i ahí està el faro. Se'n va el faro, banda dreta, continua el faro. Alfaro se li va la pilota a perseguir per Espeleta, precisament, com hem dit el xaval de Torrent, Alberola. Sí, sí, és vuitè oportunitat de jugar de lateral esquerre per aprofitar l'absència del seu company Cubillas i el jugador que està a fora integrat a les files del Badajoz. Ja en Espeleta de banda, ahí està ja Pavlicic, no arriba Paquito, atenció Segarra, llançament de Segarra, intervenció de Valerio. Indica als seus companys que facin cap endavant, bona entrada així al Vivero, no s'ompli el camp, però l'entrada és bona. Expectació al màxim, partit interessantíssim, el que està fent en directe Canal 9 i atenció que si avui guanya
l'Hèrcules d'Alacant, la festa preparada a Alacant, també la tindran els telespectadors de Canal 9. Talla de cap Gonzalo, Paquito, la deixa per a Varela, Varela, el capità Paquito, ja sembla que s'esforça una miqueta, allà va Palomino, Palomino canviarà la banda esquerra, efectivament, corre Anton, està amb la pilota Anton, mira Anton de llançar cap endavant, continua Anton, vol fer la jugada en solitari, necessita ajuda, ningú arriba a ajudar-li a Anton, ara està Palomino a prop d'ell, ve que d'anar-se'n cap arrere, la lluita Anton entre quatre contraris, fenomenal Anton, atenció al Faro, autopassada del Faro, se queda curta, i baló arrere per a Pablo primer, el porter del Badajoz que rebutja amb força, talla Gonzalo de cap, controla Segarra amb el pit, quan hi ha marcador de segona divisió B, Barça C0, Castellón 1. Castelló un Barça C0, en partit correspon al grup tercer de la segona divisió B. A l'atac, el Badajoz no arriba. El baló a Pinto que corria per aquella banda dreta. I s'ha perdut. Servici de banda, sembla. Servici de banda favorable a l'Hèrcules. Baló molt llarg. I Pablici que rebutja sense contemplacions. Talla Rodri, ja falta, no xula l'àrbitre de Pinto, sembla. Ei, Pablici de nou, de cap, en baló a les graderies, fora de banda. Favorable, ahí está Manolo Jiménez cridant als seus jugadors. Intenta que se nos tiren una miqueta de l'embolica ahí, que estan amontonant-se massa en el seu terreny de xoc. Banda dreta del Badajoz, la que està funcionant en estos instants. És dificilíssim, i si és ahí entre tants homes de l'Hèrcules, el primer de nou el córner, el quart també des del cantó en els primers 8 minuts de partit, empat a 0 al Vivero, Badajoz 0, Vivero 0, en directe, Canal 9. El córner per l'esquerra de Valerio, el llança molt a verd, ha tallat de cap al Faro. Torna a bombejar el baló a la frontal de l'àrea i ja falta que tampoc xula l'àrbitre. Bisnich, Palomino, Bisnich amb el pit. Torna per a Palomino, el contracolp este té que funcionar a la perfecció el dia d'avui. Alfaro, Alfaro erra la passada a Paquito i baló darrere per Esteleta. I se contracolpa Alfaro Rodríguez i Palomino mortal de necessitat de que funcionar ahir al centre del camp també. Hi ha que tancar, ahí està Bisnich intentant tancar. Baló per a Pinto, banda dreta. Pinto i Anton, el baló a l'àrea, atenció, i sí, Valerio, i de nou baló al córner, ja en porten 5, en contra de l'Hèrcules. I fa algo de vent, però no crec que tanta, però la compra que el domini del Badajoz siga tan insistent. No, jo crec que falta a l'Hèrcules que s'aplomi, que s'acaben de concentrar, sí, perquè si juguen tan prou de la seva porteria, mal, mal presagi. Es va llançar el cantó, baló a primer pal, arrere, jugada d'assaig, i anem a veure si hi ha córner una altra volta, sembla que sí. I Nevancis, mitja dotzena en 10 minuts de xoc. No arriba encara, minut 9, s'ha de tenir curt. Atenció que juga Aguirre, centrada d'Aguirre, talla el cap de Gonzalo. Torna a tallar Paquito de cap, no hi ha ningú que tira el baló a terra. Se centra de primeres i baló per a Valerio. Valerio demana calma, el porter de l'Hèrcules d'Alacant demana calma. Deia el grup d'aficionats que estan davant de les cabines de transmissions, nostres companys, ahí estava el Jap Rovira de Ràdio 9, per exemple, que també tindrà que estar dret perquè no deixaran veure res. Vale, xugarà Varela, Varela per Alfaro, Alfaro per a Gonzalo, intentant jugar al seu ritme, el ritme que deu d'imprimir l'Hèrcules, la rifa Alfaro, perdó, Gonzalo, i baló per Aguirre. Aguirre canvia la banda dreta a Pinto, allà va acudir a tancar Bisnich. El baló llarg, entra en xoc David, davant l'altre número 8, Pablo segon, ha tocat David però se queda baló curt, continua l'atac del Badajoz i ja falta l'entrada del capità Paquito que protesta i crec que té tota la raó. Estimava que havia entrat en falta el lateral dret Pinto. Anem a veure la jugada repetida.
Falta que se va a llançar en el minut 10 de la primera part. Empata 0 al Vivero, però en corner endossís el Badajoz. A favor per cap l'Hèrcules. Allà va a llançar la falta el Badajoz. Molt penjat el baló, directament fora. Directament fora, el remat de Segarra era molt difícil. Rematar ese baló, Segarra que torna al seu lloc. Era molt difícil la postura, la posició i el joc de remat que tenia. Veurem en la jugada repetida la treta de la falta i com Segarra li guanyava l'esquena al seu defensor, però ja la posició era molt, molt, molt difícil per a que poguera rematar de cap en condicions. I a la 3 de porteria torna a replegar el baló. Atenció al Badajoz, Peri, Peri per a Valerio. Toca Varela i de nou al córner. La colada amb molta rapidesa per la banda esquerra. La duia Jones, així el tenim. I està passant més problemes del que pensàvem l'Hèrcules en este primer minut de partit. Saber Alberola. Sí, sí, intenta que s'espolsen al domini del Badajoz, a veure si podem fer un parell de contres i això assustaria un poc més al Badajoz i que no jugui tan alegrement. Sí, l'Hèrcules ha demostrat els seus punyals i esperem que no passi res en esta jugada que es servia des del cantó. Estrau del córner i l'àrbitre diu que torni el baló al cantó, que torna a ser córner. El que fa 8 d'esta primera part, sembla que es va traure en curt. No, no li donen el baló a Jones perquè ja havia eixit de la defensa Paquito. I és que l'aire a favor sembla que juga massa, massa, massa per al Badajoz. Ahí veuen la bandereta, tampoc és tant de l'aire. Atenció que este va molt tancat. Ha rebutjat ahí Paquito. Baló per a Jones de primeres. Fora. Per damunt del travesser de la porteria que defensa Valerio. Estem esperant alguna informació des de la unitat mòbil del nostre realitzador Mario, per si ja tenim preparada una connexió especial amb Alacant, en quant estiga que mos la diga, per favor. Valerio, mentrestant, va llançar de porta. Llança Valerio, atenció especial també, passe, o si guanya avui l'Hèrcules, si no hi ha que pensar en res, sinó que l'Hèrcules està en primera divisió, però de passar algo de lo contrari, hauria que pensar en el partit Real Madrid-Mallorca, que juga demà a les 12 del migdia, i Logroño-Lleida per la vesprada. Del que passi ahí, podria ja donar equip de primera l'Hèrcules, o no, però sempre pensant que així ja que guanyar siga com siga. Espeleta, la toca Espeleta. Centre d'Espeleta, suau, suau, no va arribar, no va arribar. Però per poc, el jugador en punta, Carlos Torres, del Badajoz. I el baló al mas de Valerio, que llança una altra volta. I l'Hèrcules d'Alacant, que no és pràcticament del seu terreny de xoc. I el que tenia que fer és intentar eixir i sorprendre el contracol, com dia Xavier Alberola. Perquè el porter Pablo Jiménez és totalment inèdit, també està Valerio pràcticament, perquè encara que s'han tret 8 corners, ningú deixa crear perill. I ara que fa referència al porter de l'Hèrcules, Valerio, dona't compte, Riuràs, que sempre que intenta traure de porta el baló apenas li arriba a migcamp, o sigui que està notant-se el vent en contra quan porta el baló Segarra. Sobretot quan el baló puja una miqueta. Ahí Paquito intenta robar un baló, no ho aconseguís, s'ha obligat a la banda dreta, descongestionen, Pinto, fora! Lançament del defensa lateral dret Pinto i baló que s'anà directament fora per damunt del travesser i també de l'estadi d'este camp del Vivero, que té molt curter de tribunes i de grades. Bueno, tribunes només té una coberta i xicoteta, i ja veuen vostès en aquestes imatges que tenen ara mateix les graderies i curtetes baixetes, i els balós estarà moltes voltes per fora del terreny de xoc. Va a llançar Valerio de porteria. Llança Valerio, a iscar del baló a l'altura d'una mitjor del Badajoz. Ha rebutjat la defensa. Calla David, juga per Anton. Anton no l'ha tocat i fora de banda, de nou favorable al Club Esportiu Badajoz. Organitzant des d'ahir ja el contracol. Es tanca molt Hèrcules. Ahí està Pavlicic. Ha tocat Pavlicic i novament el baló se'n va al córner. La defensa d'Hèrcules tanca fenomenal les accions ofensives del Badajoz, però el que passa és que
els rebutjos i els rebutjos van sempre al córner. Ara hi havia indicacions en la banqueta del Badajoz que li busquen el cap a Rodri, el capità, que porta allà el número 5, també s'ha sumat a l'atac. Anem a veure si fan cas o si no. El número 18, Johnson, el que llança, i Valerio, el que fa amb la pilota, diu l'àrbitre que ha bufalta sobre el porter de l'Hèrcules. I estem ja acostant-se justament en el primer quart d'hora de partit, 15 minuts de xoc al Vivero, empat a 0, Hèrcules 0, Badajoz 0, i fins ara 9 corners, ahir la jugada repetida. 9 corners favorables al Badajoz, cap l'Hèrcules. Trau Valerio, Anton, no arriba Anton, talla David. Llei d'avantatge d'un àrbitre, explicaven els mans d'anant. A tocar Pinto, baló darrere. Allà va Rodri. Ja sembla una bossa que estira una miqueta l'Hèrcules. És precis que vaig estirant-se. Paquito, que no ha tallat. Ha tocat de garra, baló darrere per Espeleta. Espeleta deixa per a Jones. Amaga Jones, se'n va d'Alfaro. Però tampoc Palomino pot arribar. Aguirre rebutja, vota Pavlicic. Atenció a aquest baló, que s'alça la bandera del senyal a fora de xoc. La fora de xoc precisament de Pablo Segón. Quan intentava rebutjar de cap Pavlicic, li diu Pablo Segón a Xuxa que no havia fora de xoc. Gonzalo enviant el baló al voltant de l'àrea de Pablo primer. Espeleta llança llarg. Espeleta no arriba a fer-se amb el baló com volia Carlos Torres, i a les mans de Valerio, pràcticament anar d'àrea a àrea. Ahí va llançar Valerio, llança Valerio, este baló arriba ja més llarg, no ha tocat Rodríguez, toca Paquito, allà està Palomino, controla Palomino, se li va una miqueta la pilota, el suficient perquè talli Rodri, jugue per a Pinto, ahí va Pinto, ha tallat David en primera instància, no ha pogut rendir-se la pilota. Paquito entrante en falta sobre Carlos Torres, sobre Pablo Segón. Y el árbitro que quita la tensión verbal en principio al capitán Paquito. El lanza la falta, talla David, jugante a Palomino, y a toca Bisnis también, se va Anton por la banda izquierda, el ataque está en Rodríguez y Alfaro. Corre Palomino, este juga per Anton, s'envia Anton per el centre, Anton per a Palomino, Palomino al base de la pilota, Rodríguez, Rodríguez, córner, el primer llançament ja per a l'Hèrcules. Este el traurà Rodríguez per la dreta del porter, i ja Manolo Jiménez, que ha canviat momentàniament la cara. Digue, bueno, ja han passat el mig camp i ja s'acostem a l'àrea que defensa Pablo primer. Indicacions a la defensa que s'avançaren els tres centrals pràcticament a l'altura del semicercle central. Quan anem a parar atenció a la treta del córner, allà va Rodríguez. Rodríguez, valor al primer pal, ha tallat Rodri. Paquito de cap de nou, on està Rodríguez? Ara Rodríguez la pilota, intenta anar-se'n, no és fora de banda, sí, finalment sí. Hasta la bandera, el Xuxer, l'Hèrcules que no té ninguna pressa, com és normal, equip que juga fora de casa. Han donat un resultat del Castelló, però exactament no sé quin és, si és Barça BS. Ha empatat el Barça davant el Castelló. Atenció Palomino, llança Palomino cama dreta, intentava sorprendre Pablo primer, la cama dreta no és la bona de Palomino, però ja almenys és el primer llançament a porta que fa el conjunt herculà. Sempre és bo, ahí està la repetició del llançament de Palomino. Podria haver buscat avançar Rodríguez al faro. Baló llarguíssim ahí. El baló li va més al Verola, al porter del Badajoz, que el de l'Hèrcules. Sí, i és normal. Va, va de cara. Ara també, per culpa del vent, li bota el baló per damunt des de garra. El vent està molestant una miqueta el xoc així a l'estadi del Vivero. A llançar Valerio, de cap baló, corre Espeleta, perseguit per Alfaro. Continúa Peleta, rebucha Peleta, davant Alfaro va Paquito, deixa passar Paquito per a Gonzalo, Gonzalo per a Paquito, Paquito vol jugar amb Alfaro, no va aconseguir, talla Aguirre, estos tenen l'adviós ben de pressa, és a dir, en la defensa ja que rebutjar consiga perquè el baló mos va, favorable el vent, pues ajuda una miqueta.
Pablicis, no hi ha falta. Sí, el perill del Badajoz normalment són Cegarra i Carlos Torres. Carlos Torres és el màxim golejador, porta 11 gols i Cegarra 9. Però sobretot la gran virtut del peruà és que és l'home que sol canalitzar tot el joc d'atac. És un home que dona també bones assistències de gol. I si l'Hèrcules té neutralitzats estos dos homes, jo crec que té bona part del partit guanyat. El dato no hi ha d'avantatge, l'àrbitre una miqueta estranya i rara. Una falta que l'ha comès sobre Anton. Anton s'enduia el baló, però no en unes condicions massa bones com per a que dona ahí d'avantatge, tot el contrari. I de moment han robat el baló Pinto, ha tallat Gonzalo de cap, Balomino para amb el pit, la intenta endur, falta entrada per darrere, Balomino que queda tombant en l'herba, es queixa de la cama Palomino, allà arriba l'àrbitre Los Santos Omar, a veure l'entrada repetida, és falta, topeta amb la cama de Palomino, el jugador del Badajoz. Y Palomino, digue-li al jugador de Badajoz algo. Encara que no estamos más a clar. Yoli Palomino, parece que llança, toca el faro de cap. Ahí está tocando de cap també Varela, Varela y Alfaro. Continúa Alfaro, Alfaro tendrá que demanar ayuda de algú. Llança bé Varela, van fons, línia de fons Varela, centrada de Varela, no arriba Rodríguez, que havia anticipat Rodríguez molt bé al defensa, d'haver obert una miqueta més el valor i haver vingut fenomenalment bé a Rodríguez. Ahí està la repetició de la jugada, l'acció repetida, vienen vostès, el centre de Varela, i ja estava Rodríguez guanyant-li l'acció al defensor, concretament era Rodri. Li han donat una miqueta més enrere el valor, haver vingut fenomenal al peu de Rodríguez per haver sigut gol. Garra, deixant-la en curt. Aguanta l'atac, s'emporta la pilota a Bisnic i l'àrbitre que no hi ha falta. Ahí està Anton jugant-la, este ja és l'Hèrcules que coneguem. Atenció Palomino, se'n va Palomino. Palomino espera a obrir la banda dreta, corre Alfaro. Alfaro autopassada d'Alfaro, se peleta i Alfaro. De tacó la deixa, centrada de Varela. I si toca de cap Rodri, ai, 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 ai. Este ja és l'Hèrcules, a veure la verola que nosaltres coneguem. Sí, este és l'Hèrcules que si ja continua en esta tònica ja... Ja comença a crear jugades de perill i els jugadors del Badajoz no es prendran tantes alegries i es tindran que preocupar més del que faig a l'Hèrcules que d'intentar portar ells la iniciativa. Atenció a Pavlicic. No, la deixarà passar. La deixarà passar per la línia de fons, l'oïci de porteria. Ja ens fan canviar una miqueta també la narració. Això ja canvia un poquet, afortunadament, per a l'Hèrcules. No era normal, tals de corners en tan poc de temps. Un nou corners en 10 minuts, a 3 pràcticament, el Badajoz. I també canvia momentàniament també la cara de Manolo Jiménez, que no va ullar la gola, imagina que se va quedar seca, de tant de cridar. Però Valerio bota Palomino, no toca. Esta Cegarra i Pavlicic, rebuig de Pavlicic, Alfaro, Vallaguirre, a tocar Jones en curt, està Paquito, torna Jones a rebre, davant de Jones està Varela, la deixa darrere per Espeleta, Espeleta llança en profunditat, ha tocat ahí Pavlicic, talla Paquito, fora de banda, anem a veure què diu l'àrbitre, favorable al Badajoz. Paquito li vol explicar a l'àrbitre que l'últim es tocarà segur el jugador del Badajoz i diu que no, Espeleta llança, va centrar Espeleta, frontal de l'àrea de cap arrere, fora. El baló ha tocat Carlos Torres, com sempre està dient Xavier Alberola, ja que tindre cuida amb un estame, i el baló serà directament fora. El peruà ha vingut així al futbol espanyol després d'haver jugat ni menys ni menys que a Argentina en l'equip de l'Argentinos Juniors, on es va iniciar Maradona. Llança Valerio, el baló es queda penjat en l'aire a tocar Varela. L'interès a l'Hèrcules crec que jugar més baló a ras d'herba que buscar-ho en les altures. Ahí en les altures es queda sempre a més a favor del contrari, que és el que es busca de cara. Se'n va de banda, el deixa així d'Anton tranquil·lament perquè llança David de banda. Jo també al nostre realitzador li diria si tenim ja la connexió preparada amb Alacant. Dos comentaristes que estan esperant també la seva intervenció en esta narració. A veure si és possible ja raonar amb José Antonio Moyano. Quan juga Palomino, toca Rodríguez de cap, la deixa curta, corre Alfaro a veure, Rodri. Ahí está David, talla de cap David. Cegarra que la deixa darrere. Se'n va Espeleta, la demana el jugador de Torrent, la rep. Se'n va Espeleta, li deixen camí per davant, Cegarra darrere per a Jones. Triangulant el Badajoz.
Torna a intentar arribar Jones ahí. Ya està jugant ahí el Badajoz, se'n va per la dreta Pinto, baló que s'obri per a Pinto. Allà va córrer Anton, corre molt Pinto. No així de banda encara Selimba. Selimba fora per línia de fons, després de la carrera. Servici de porteria favorable a l'Hèrcules, serà Valerio. 25 minuts de la primera part al Vivero. Badajoz 0. Badajoz 0. I atenció, perquè hi ha incidents a la graderia, s'ha escoltat que s'han trencat uns cristals. No són incidents a la graderia, afortunadament és una porta d'una de les cabines de ràdio que s'ha trencat. L'aigua s'ha trencat d'una porta de l'aire, una cosa per l'estil. Doncs queda tota anècdota. I és anècdota, atenció, que mentrestant l'anècdota passava i la contàvem, ha hagut jugada de perill a l'àrea de Valerio. Afortunadament se n'ha trobat fora, per tant serà servici de porteria. A Puig de la Creu Roja per si fan falta, però no passa absolutament res. Per tant, tot continua i el xoc també. Va llançar Valerio. Llança Valerio. Palomino no toca, toca Rodri. Ahí està Torres. Deixa darrere per a Jones. Jones i Carlos Torres. Torres per Espeleta. Espeleta mira a veure a qui l'envia. Li enviava la pilota a Pablo Segón. Torna a anar-se'n per la dreta Pinto, i se m'entra molt fàcil per ahir, atenció a la centrada de Pinto, molt passat, el valor així ha entrat, per tant de dins a fora, o de fora a dins, com vostès vulguin, servici de nou per al porter Valerio, però de nou continua atacant el Badajoz. Sí, sempre recorrint a servicis cap a les bandes per a buscar el valor més a cap al punt de penal, però de moment la defensa està solventant bé i tampoc porten bona destinació les centrades que estàs fent els homes del Badajoz. Han canviat les seues posicions en atac Alfaro i Rodríguez. Alfaro s'ha anat a l'esquerra, Rodríguez s'ha vingut a la dreta. Quan llança Valerio, allà arriba Bisnic, voten dos homes junts Bisnic i per tant falta. Favorable a l'Hèrcules. Ahí està l'acció repetida, espenta que s'endú Bisnic i falta que xula Los Santos Omar. Llança Pavlicic, ahí està Rodríguez, la deixa passar Rodríguez. No s'ha produït encara per línia de banda, tampoc al tocar amb el jugador del Badajoz, així fora de banda, diu el Xutxe, i serà servici favorable a l'Hèrcules. És molt relaxat l'equip d'Alacant, Alberola. Sí, a més, quan havien fet una falta sobre Palomino, les indicacions de Manolo era que no tinguin pressa per traure, que anaren arrapant-li segons el cronòmetre quan hi ha oportunitat per al Badajoz a l'atac. Sí, un contracolp, atenció perill, talla bé la defensa en principi, i gol! No és gol, la pilota se'n va fora, per darrere del pal, el que passa que efecte òptic havia fet cantar gol de Jones. L'efecte òptic havia fet cantar el gol de Jones. Ahí està la jugada repetida. Anem a veure. A veure què n'hi ha així de jugada. El baló se'n va directament fora. Se'n va directament fora. Una repetició, ho hem vist clarament. Però és la jugada de més perill que ha creat el Badajoz. I això no és bo. Hi ha que intentar anar-se cap endavant i buscar la porteria contrària per banda de l'Hèrcules, que no està fent-ho. Veig massa relaxació al conjunt circulà i això no es va per als interessos que ha dut així el de Manolo Jiménez, que és guanyar el partit i pujar a la primera divisió. Segarra jugant darrere per al capità Rodri, se'n van tots endavant. Este canvia d'esquerra, Espeleta. Espeleta li demana a Jones, valor per a Jones. Este detrás de la pilota. Ahí juga Sala. El valor llarg de Sala, ha tocat en Varela córner. Serà el que fa 10. Favorable al Badajoz. I estem encara en la primera part, minut 29. 29 minuts de la primera part. Llançarà el córner Vilanova. Va llançar Vilanova. Llança Vilanova, talla de cap Pavlicic. També Palomino para el baló amb el pis, se li va fora de banda. El baló a Palomino se li va fora de banda, favorable al Badajoz. Llança ràpidament Cegarra amb el pit, deixa darrere Cegarra, Pinto.
Entrada de Pinto Talla, Pavlicic, una y altra volta ahí en l'àrea de l'Hèrcules. El mateix Pavlicic clava el cap. Ara sí que controla millor Palomino. De que si del contrari ja falta. Que bé l'ha buscat, que bé l'ha fet, que bé l'ha provocat. I finalment la xula l'àrbitre, la falta de Sala. Palomino li diu a l'àrbitre que ja n'ha dut tres del mateix jugador. És Paquito. Baló llarg que se'n va fora de banda, favorable a l'Hèrcules. El públic no està massa d'acord en l'actuació del seu jugador i en la poca pressa que té l'Hèrcules en llançar de banda. És Anton el que va llançar, anem a veure si poquet a poquet va fent-se l'ànim l'Hèrcules d'Alacant. Entra David en xot, juga per a Bisnic, Bisnic per Anton. Anton deixa per a Bisnic de nou, Bisnic de tacó. Ja falta per l'entrada d'Alfaro, diu l'àrbitre. I ja tenim aquesta connexió preparada amb la delegació de Canal 9. Anem a raonar amb José Antonio i Moyano, dos exjugadors del Hèrcules. En quan passa aquesta jugada de perill en l'àrea de l'Hèrcules. Ha tornat a tallar Bisnic, juga en curt per a Paquito. José Antonio i Moyano, molt bona vesprada als dos, atenció perill. Talla Varela. Es queixa Varela del cop de cap i falta. Aprofitem ara per saludar als nostres convidats. José Antonio, buenas tardes. Hola Paco Nadal, soy Moyano. Moyano, ¿qué tal? Muy bien, aquí estamos viendo el partido. Un partido bastante interesante, ¿no? Va a ser hoy. ¿Estáis, Moyano, estás tú solo o José Antonio contigo? No, estoy yo solo. En estos momentos estoy yo solo porque el compañero todavía no ha podido llegar. Ya. Bien, Moyano, ¿cómo estás viendo tú este partido? Bueno, en estos momentos estamos viendo que está llevando un poquito la iniciativa el Badajoz, que es normal, es lógico, el equipo que tiene que intentar ganar el partido. El Hércules está haciendo su partido, está tratando de aguantar un poquito de atrás, a ver si puede coger alguna contra que le pueda hacer daño al Badajoz, ¿no? Que yo creo que la forma de jugar el Hércules... Podría donarle más el retorno a Moyano, que la escolte molt lluny, y me costa un montón entender el que está hablando el jugador del Hércules, Moyano. Per favor, pregaria als nostres companys tècnics que donaren més volum al retorn per escoltar Moyano millor. Però este Hércules, Moyano, no és el Hércules que estamos acostumbrados a ver nosotros últimamente. ¿Cómo? Que no, ahí, perfecte, ara. Que no estamos acostumbrados a ver a este Hércules tan agazapado atrás. Le hemos visto siempre jugando con mayor tranquilidad atrás y sobre todo con muchos y rápidos contraataques que hoy no están existiendo. Sí, sí, posiblemente puede ser que... Lo que pasa que sí, había que esperar los 15, 20 minutos primero, que el Badajoz va a salir fuerte, y habría que aguantar un poquito y después tratar de salir a la contra, ¿no? Yo creo que al Hércules en estos momentos le está faltando eso de poder agarrar alguna contra buena y hacerle un poquito de daño para que ellos también tengan precauciones, ¿no? Esta contra puede ser buena, tensión balo de Palomino al que no arriba el faro y espedrá la pelota premia de fons. Esa contra que dio Moyano es la que fa falta para que el Hércules aconsezca nivellar una miqueta al xoc, ja no dir guanyar o marcar el gol en principi, però sí nivellar una miqueta al xoc en el centre del camp i que poguera llançar els dos homes punta, que són Rodríguez i Alfaro, sempre amb molt, molt de perill que duen les seues accions. Ahí està Gonzalo, llança Gonzalo molt llarg, talla Pinto, Anton la deixa passar, es beneficia Bisnic de cap Anton, l'àrbitre diu que no són mans, que demanaven els jugadors del Badajoz, se l'endú Palomino, continua Palomino, tindrà que jugar algú, Palomino falta, entrada per darrere a Palomino. També crec que saben la lliçó, Xavier Alberola, sí, que sí. Palomino fa que... És el que anava a dir-te, saben que Palomino per la posició que ocupa ahí en la medular del camp, que és l'home que ve a enllaçar en els dos punters i fa les funcions d'enllaç, és l'home perillós i no hi ha que deixar-lo crear. Per això ho tenen clar i en el moment que intente iniciar jugada des del mig del camp del Badajoz, ràpidament el neutralitzen en falta. La falta la llançant arriba a tocar Rodríguez, el balón al punt de penal, Alfaro que venia, Varela que se l'endú, Varela, fora de xoc de Palomino, passa la bandera Xuxe, la situació de falta que era clara. Bueno, de fora de xoc no ho entenc, si està fora de xoc dins de l'àrea, però del punt de penal, com el trauen, ahí va una situació de Palomino fora de xoc, clar, efectivament sí que està, però s'ha tret la fora de xoc des de fora de l'àrea, les coses que no s'entenen. Allà va Pinto,
seguir per Alfaro. Pinto la deixa passar per a Rodri. Ara sí que ho fan més punters de l'Hèrcules, estan ahí ajudant a pressionar. Va jugar Sala per el centre, no hi ha falta d'un àrbitre, se'n va Pàlicis. Continua Pàlicis, baló molt llarg de Pàlicis, que espera una miqueta de baló, atenció, no s'ha donat compte d'Alfaro. No s'ha donat compte d'Alfaro, que sí al porter, i en compte d'esperar-la ve a Juvenal a buscar-la. Quanta juga Sala, i el baló se'n va per la banda, impulsat per Paquito, la falta, que no ha sigut falta, però és l'àrbitre. Ha sigut de Gonzalo i no Sala, que és Carlos Torres. 35 minuts de la primera part, empat a 0 i el públic que l'emprena amb l'àrbitre, senyor Los Santos Omar. Segarra, que juga darrere per Espeleta, ha tocat ahí de cap Paquito, rep Alfaro. Alfaro, Paquito, a punt de perdre Paquito, recupera Alfaro, Alfaro obre per la dreta, Varela, ara Varela el baló, mira vore Varela, llançament de Varela pensant-se que se n'anaven ara a buscar el baló. Alfaro, i ahí està Rodríguez intentant endur-se el baló, que s'ha perdut per línia de fons. En principi, empat a 0, com he dit, hi falten 9 minuts per acabar esta primera part. Moyano, sí. parece que se estira un poquito más el Hércules. Sí, se está, sobre todo, mejor controlando un poco, y el Badajoz ha dejado de remitir, sobre todo en el campo, sobre todo en campo del Hércules, ¿no? Y esto es bueno, que vayan pasando los minutos y que el Hércules empiece a agarrar un poquito el control más del partido, ¿no? Gonzalo que bota, la espenta Carrebu de Pablo Segón y falta Cáchula al árbitro Los Santos Omar. Com ha xulat en contra de Badajoz, pues els xulis també són del públic, la Verola. Així és, el públic que tampoc el veig jo massa expectant del públic de Badajoz, tot i que estan a una victòria de situar-se en aquestes dues places de promoció, però de totes formes ja ells mateixos reconeixen que han clavat la gamba moltes vegades al llarg de la temporada de Segur, el Vivero, ja els veuen un poc despenjats i un poc també desil·lusionats. L'àrbitre ara xulat fora de banda, demanava al Faro falta d'Espeleta, xutxa alçar la bandera, però indicant només que és fora de banda, i és el que ha passat, i el que s'ha tret ràpidament, canviant el valor de banda. Juga Pinto, se darrere per a Rodri, continua Rodri, Rodri per al centre, ahí arriba Paquito, desbarata l'acció ofensiva, Bisnich, el valor queda en terra, dos homes, Bisnich que no ha pogut controlar, i se l'endú finalment Pablo Segón. No avançar per a Cegarra, amb ell està Pavlicic, que difícil ho tindrà Cegarra i al final se xula falta. La falta per l'entrada de Pavlicic a Cegarra, té que endarrir el baló, almenys un parell de metres. Efectivament, això és el que mana Los Santos Omar. Falta que va llançar el Badajoz. Llança la falta molt llarga, corre, baló a les mans de Valerio. Ja havia rematat de fora, ja estaven, jo diguen, corre, corre el baló, però se'n va fora de línia de fons, i quan t'ha tocat de cap Aguirre, que pujava a rematar, el baló hi havia així per línia de fons, serà servici per tant de porteria, que farà Valerio? Llança Valerio, toca Bisnich, arriba Palomino, li fan falta a Palomino, llei d'avantatge que està endur la pilota a Paquito, Paquito i Anton. Anton que llança, Palomino la deixa passar, no arriba Rodríguez i a les mans del porter Pablo primer. A llançar Pablo primer, juga Pinto per la banda dreta del Badajoz. La teua megua, la trena, corre Pinto, no s'ha perdut encara fora, vení Valerio. Valerio perfecte, deixa el balón per alt. La repetició de l'acció de Pinto, de línia de fons pràcticament centre, i ahí tenim Valerio sempre preparat i per alt, un porter amb molta seguretat. Alta de Varela sobre Espeleta i primera targeta del partit. Jo crec que no té discussió, li ha anat el jugador i ha anat a buscar-lo, es desentén del valor, el reglament és clar i l'aplicació també. La targeta clara, Moyano. Sí, no, no, sí, está claro, allá había sobrepasado el balón y Varela ha tratado de impedir que llegara el contrario, ¿no? Y ha sido una falta muy clara y la tarjeta es lógica, ¿no? Vegem com estan les coses, falten 5 minuts aproximadament per arribar al 45 de la primera part, empat a 0 al Vivero, Carlos Torres que la busca, salta la bandera, fora de xoc.
Bola de xoc del jugador peruà. Aquí tenim Gonzalo. Quan estem sentint un soroll, que em sembla que el soroll no és així de l'estadi de l'Ibero, Alberola. Això sembla que és a la Cant, no? No, no, és així a l'esquerra de les nostres imatges. Som de primera divisió. És el públic, la representació és casa, però representació al fill al cap. De l'Hèrcules que ha vingut. Jo calculo que seran, no arribarà 200, que ja n'ha sigut. Recordem que s'ha suspès aquest tren que estava anunciat perquè... Ahí tenim. Estan baix d'estos aficionats. Justo amb els nostres que són del Badajoz, més avall estan els de l'Hèrcules. Ahí tenim ja, ahí estos són ja de l'Hèrcules, en les seues banderoles... i les seues bufandes, que no passa res, que se senta el soroll, L'han llevat el soroll, el nostre realitzador, no, Mario? Un poc de soroll sempre va bé. Quan juga Espeleta per al Badajoz, canviant el capità Rodri. 4 minuts per arribar al final del primer temps, empat a 0 al Vivero. Badajoz 0, Hèrcules 0. Rodri amb la pilota. Llança Rodri frontal de l'àrea, toca David. Encara balón, possessió de Cegarra. Cegarra que endarrerís. Sala. La pilota de Vilanova. La demana Sala, torna Sala a rebre. Se'n ve Sala per l'esquerra. Tindrà que enviar darrere Espeleta, efectivament. Rep Espeleta. Espeleta s'entra en curtet. Baló per a Vilanova de nou. Tanca ahir les seues línies en conjunt a la Cantí. Pinto intenta doblar Cegarra. Centrada al prut, xut de Pinto a les mans del porter Valerio. D'ahí que chuten Moyano, de ahí que le tiren a Valerio, ¿no? Sí, lógicamente, de ahí es una distancia que el portero normalmente no puede tener problema. Aparte Valerio es un jugador que por alto va muy bien y en estos momentos no está teniendo prácticamente ningún problema, ¿no? Así está Varela amb el balón. Por encomis Varela del control, no ha pogut eixir. Jones, llança Jones, toca amb el pit Pablo segon, talla David. Esta Espeleta y Rodríguez, toca Rodríguez de cap, baló a l'àrea, no arribava al faro, ja ha arribat abans el porter. Pablo primer, ja juga per a Pinto, corre a buscar el baló i a defensar també la seva parcel·la al faro. Pinto darrere per a Rodri. Rodri canviant per a Espeleta i ja que tancar també és el tros que no es tanca. Arriba Gonzalo ara a intentar tancar aquesta entrada d'Espeleta. Juga més oberta la defensa, la de l'Hèrcules. Jones y Varela. Varela tiene una tarjeta recurrente. Allá Gonzalo. Cago a terra Gonzalo. Falta. Falta de Pablo Segón. La van precisamente donde estaba nuestro compañero Xavier Alberola. Así es, Agut. Ya estamos ya entrando en la recta final. El Hércules que de momento parece que da la sensación de que le interesa controlar el partido y mantener la puerta a cero. Y es que ya habrá confianza entre los hombres de Manolo Jiménez de que el gol arribará. En la segunda parte. Llavors espera ja l'Hèrcules i la primera part de tanteig i la segona a buscar definitivament la victòria. Toca Varela, ahí está Gonzalo i Pablo segon, toca Varela, finalment se'n va el baló fora de banda. Molt a prop de la, ahí veu en el foso, d'eixida de jugadors. Quin gest més lletja que va tindre el quart àrbitre. Anava un jugador a pel baló i li posa la pota damunt per a impedir la treta i envia a l'Utiller al foso de vestidors a buscar-lo. Ara veurem si se n'adona este home i que no torna el baló al camp. David ha perdut abans de Garra, falta de Paquito. Falta de Paquito, quan se n'anava de Garra de David. Falta que va llançar, anem a veure, i en la repetida Sala, canviant el baló a la banda dreta. Ara no és Pinto el que entra, Pinto s'ha quedat en la defensa juntament a Espeleta, baló central, punt de penal, a les mans del porter Valerio. Ha rematat amb tota la tranquil·litat. Rodri, que se n'ha anat endavant, i també Aguirre, que són els homes que se'n van sempre a rematar accions d'aquest tipus. Veure la jugada repetida, Aguirre assegut i baló a les mans del porter Valerio. Llança ja Valerio, no hi ha manera de passar pràcticament la línia que divideix els dos terrenys de xoc. Ahí està Rodríguez lluitant entre dos controls, fora de banda favorable a l'Hèrcules, diu el Xuxi, quan entrem en l'últim minut pràcticament de partit en este primer temps. Les coses com han pres fins ara. Juga Varela, Varela Rodríguez... Allà Espeleta, Aguirre, per el centre, entra en acció Alfaro, atenció Alfaro, Rodríguez que no perdona, Rodríguez que amaga, Rodríguez que llança, Rodríguez que para, el porter Pablo.
Es que le ha sobrado un retalle a Rodríguez. Moyano, le ha sobrado un recorte. No, bueno, posiblemente. Mira, mira la jugada repetida. Sí, sí. Lo que pasa que yo creo que la intención era buena de cruzar el balón. Lo que pasa que no le pegó muy fuerte y le salió muy fácil para el portero, ¿no? Si posiblemente había tirado más fuerte, podría haber sido gol, ¿no? Problema es que había podido pasar Pablo primero en esta jugada de Rodríguez. Eso es lo que tiene que saber la Verola también, este Hércules, que un balón que se agarre en la frontal del área entre Alfaro o Rodríguez, que poden fer gol en qualsevol moment. Hi ha molta qualitat ahí davant, són dos homes de primera divisió i són dos homes que desequilibren com han vingut demostrant al llarg de la temporada. Sense anar més lluny, tots recordem el Toledo que va arribar al Rico Pérez, rècord d'imbatibilitat de Villalbilla i en 20 minuts l'Hércules n'estaca 4. Però el nostre cronòmetre en aquest moment ja es complís el minut 46, per tant passem un del temps reglamentari d'esta primera part. No hi ha massa que afegir, perquè tan sols ha tingut assegurat és Varela en un moment determinat del partit, quan Valerio arriba a fer-se amb un baló, i l'àrbitre alça la mà, i acaba la primera part, que el resultat d'empat a 0, així el Vivero a Badajoz. Arribem al descans, Vivero 0, sí, Alvarola. I oportunitat de parlar en Eduardo Rodríguez. Rodríguez no vol parlar, sembla que està molt concentrat, anem a veure si el capità Paquito... Paquito, falta una miqueta, pues és la norma en el partit d'avui que no fan declaracions. No parla, no. Però de totes formes podem parlar amb Parra, el capità Parra. Anem a demanar-te una valoració d'este primer temps. Com estàs veient el partit? Bueno, ell lògicament juga molt, juga amb altres i és una lícita. Acosta el micrófono. Bé, ha costat aixir al principi, però quan han pogut tocar el baló, pues han sigut en perill i jugar amb una oportunitat de Rodri. És complicat perquè ells són un bon equip i estan jugant segona, però jo crec que han controlat prou bé. De totes formes, el Badajoz apreta però no ho pega. Exactament, nosaltres defensivament estem mantenint el nivell de tot l'any i bé, territorialment està controlant el partit, però com dius tu, no ho pega. Tens ganes d'eixir este segon temps i a veure si podem anar a Alacant ja amb el títol de campió? Sí, estic desitjant, no? Sempre tinc ganes de jugar i en una ocasió d'aquestes m'he d'encar. D'acord, són les paraules de Pasqual Luna Parra, el capità que torna avui precisament a una convocatòria després d'aquella lesió que va partir en la primera volta en un partit Hércules-Écija. I a veure si tenim oportunitat en el segon temps de que l'Hércules aconseguisca la victòria i me n'anem directe a primera divisió. I me n'anem directe a la plaça dels Estats, la plaça dels Luteros de Alacant, on està la gran festa muntada i on també està lligant tot un equip muntat per si de cas ja que viure la festa ja esta nit. I també anem ràpidament a l'última opinió de Moyano. Tornarem a Moyano abans de que m'emprenga la segona part. Per tant, al final del primer temps, així el Vivero de Badajoz, Badajoz 0, Hércules 0. Tornarem amb tots vostès abans de que m'emprenga el segon temps. Endavant, Burjassot, València. Tornem a saludar des de l'estadi del Vivero a Badajoz. En gran van per la segona part de l'encontre Badajoz-Hércules. Badajoz 0, Hércules 0. Xavier Alberola crec que està amb la gent que ha vingut a la canta animant el seu equip. Xavier Alberola, és així, no? Així és, i amb la gent que té més afició al futbol, perquè així està una dona amb mi. A quina hora van eixir vostès a nit a la canta? A les 11 de la noche. I a quina hora han arribat avui a Badajoz? A les 9:30. Això és afició, per vindre a veure l'Hércules. Hombre, el más grande para nosotros. I este senyor que està circostat és el seu home. Com està veient el partit i si creu que guanyarà l'equip? Jo crec que, sense dubte, per lo menos un golet d'Alfaro, seguret, seguret, perquè la gent en Alacant, que mos aguarde que arriben a nosaltres, en la plaça de Lucero, per banyar-nos tots junts. Vostè qui espera que marque? Jo he sido de l'Hércules primero, que sea. Vale, pues ja tenim ahí un pronòstic per a la porra, esperem que guanyen i anem a centrar-nos ja en el que passa al rectangle de joc perquè la gent està a punt per a reprendre el segon temps. Sí, tindrà que la banda que està fent evolucions en trompetes i tambors al terreny de joc deixar el trajot tranquil i lliure perquè estan tots preparats per a m'emprendre, però la banda encara està tocant. I fins que no se'n vagi a la banda, pues no m'han pres la segona part. Podem donar alguns resultats dels partits que estan jugant-se. El dia de l'Esprada en segona divisió a Eibar 2, Barcelona B 0. I en la mateixa categoria, atenció, un partit també interessant. Leganés-Marbella, Leganés 0, Marbella 0. I en la segona divisió B, grup tercer, Barça C 1, Castelló 1. Allà està la banda, rebent els aplaudiments, està la banqueta, gran, ampla banqueta de l'Hércules d'Alacant. Ahí veig en Parra, Luis Mí, Marí,
el Flamens que Garzón, que estan seguint el partit d'acompanyant l'entrenador. I anem a preguntar-li a Moyano. Moyano, com veus tu el que crees que puede pasar en este segundo tiempo, Moyano? Aunque ya sé que no eres adivino, pero sí que eres hombre de fútbol. Bueno, esperemos que como comentamos en el primer tiempo, ¿no?, que el Hércules pueda crear una más ocasiones a la contra y que a ver si puede conseguir un gol, así yo creo que se verá mejor partido. Mientras parlàvem ja, no ens comuniquen un altre resultat o un altre gol del Castelló, favorable al conjunt blanc i negre també. Barça C1, Castelló 2, bon resultat per als de Castàlia en este últim tram de la Lliga. Comptem amb el segon temps, hem posat el cronòmetre en hora i anem a veure què donen de si estos segons, 45 minuts d'encontre. Juga, exactament, Carlos Torre, valor centrat, Paquito que rebutja de cap. El rebus de Paquito se'n vindrà junt a la banqueta del Badajoz, directament fora de banda. Servici de banda que va fer Pinto per al Badajoz. Jo des de la meva posició, Paco, no... Cap canvi. Era contrastar només, estic veient uns i altres i no els mateixos que el primer temps. Jo quan hi sí, he mirat una miqueta i he vist precisament això, que no hi havia canvis. Allà va Palomino a buscar el contracol. Li entren a Palomino, li ha tret la pilota a Sala, fora de banda. Ha tret ràpidament Sala. Baló per a Aguirre, este canvia per a Espeleta. Espeleta per la banda esquerra, s'ajudaran Jones, picant la pilota per a Jones. I Gonzalo el que talla en curt per a Paquito. Paquito llança a Vallarca a Varela, se queda a Varela per a no arribar al baló. I el juga Cegarra. Lo darrere, enviant-lo sempre a la banda dreta, buscant esta zona. Juan Rodríguez o Alfaro deixen caure una miqueta a la banda dreta, queda lliure la de Pinto i Pinto busca el seu contracol. Continua Pinto, baló de nou al mateix jugador, atenció, Pinto va entrar en l'àrea, entra en l'àrea, mana, se deixa caure, l'àrea que diu que salse, que no fa absolutament res. I així tenim Anton, jugada per a estudiar i per a veure repetida, quan intenta fer-se la pilota Palomino i no ha arribat, Cegarra, Teguamegua, continua Cegarra, alça el cap Cegarra, ahí està Anton, toca la pilota Anton i el baló que se'n va al córner. O fora de banda, anem a veure què diu el xutxe, perquè és una zona que no vegem, no està per la gent i les columnes, però per lo que indica el xutxe, sembla que hi ha que llançar des del cantó. Ahí està la repetició del penal, ahí està Pinto, entra Pinto en l'àrea, no el toca, no le fa res, absolutament res. Se vuelve David, se tira David d'esquena, i no hi ha ninguna acció punible, és que és el que ha assenyalat Los Santos Omar, que no passava absolutament res quan s'ha llançat el primer córner. També sense conseqüències, el Badajoz d'esta segona part. Si fa com en la primera, Moyano, en los primeros 10 minutos ha lanzado 9 córners. Sí, efectivamente, ha empezado como empezó el partido, tratando de llevar al Hércules la parte de atrás y ellos presionando y tratando de a ver si pueden conseguir un gol, ¿no? Pero por eso lo hemos estado diciendo, a ver si el Hércules puede agarrar alguna buena contra y a ver si lo puede sorprender. Intentaba sorprender con Dino la contra, ahora Paquito enviando un balón ya, buscando Rodríguez, pero Rodríguez no ha arribado a temps. El baló massa llarg a les mans del porter Pablo Primer. El llançament de Pablo Primer, ah, se queda mort també, ahí a la línia que deixa dos terrenys de xoc. Quan hi ha un baló rifat, que finalment l'endú que canvi la nova, Cegarra, no l'endú Paquito per Anton, Anton per a Bisnich, vol anar-se en Rodríguez, també al Faro, Palomino sol que rep el baló, busca desmarcar-se Varela, Palomino i Alfaro alça la pilota al... Per ahí no hi ha maneres d'eixir i Cegarra baixant a rebre la pilota. Juga per a Vilanova. Corre Vilanova perseguit per Bisni, baló llarg, caixa David. Amaga David el passe al porter Valerio, rebutja David en curt, fora de banda. No ha pogut arribar Bisni. Fora de banda i el comunica que ja està Sigüenza fent exercicis d'escalfament a la dreta de les nostres imatges. Sigüenza, per tant, per l'exercici d'escalfament per entrar al terreny de xoc. Juga Cegarra, deixa per a Pinto. Pinto, Vilanova a la frontada de l'àrea. Ha rebutjat la defensa. Recupera Palomino. Palomino Rodríguez. La passa mal Rodríguez a Paquito. Se talla ahí el contracol. I el 2 peleta el baló per la banda esquerra. I tenim Sigüenza calfant. Canvia de xoc de nou el Badajoz. Este home Pinto sempre està molt, però que molt lliure. Intenta tancar ahí Anton. Cegarra.
de Garra, Pinto que se entra y rebucha de Cap Gonzalo. Ahí está Rodríguez, el paso a balón perdal. Se ha pasado ya varias ocasiones allá del partido y es el Ben que va a dar más el balón del que pensen. Y después arriben al balón y este bota más. Atención a la sentada por la banda esquerra. Se centra molt bé i a terra caigut Cegarra, atenció Perí, remata porteria, queda mort el balón per de Cegarra i rebutja finalment Varela. Ahí está Alfaro, falta d'Alfaro sobre Rodri. Queda tombat en l'herba un jugador de l'Hèrcules. És possible que hi ha hagut agressió sobre Pablo, si jo seguia la jugada, però em diu un company que tenim a la nostra hora del diari AS de Madrid que ha hagut agressió al jugador croat de l'Hèrcules. No sé si serà difícil veure-ho en la jugada repetida perquè imagina que la càmera seguia la jugada. I nosaltres també, però l'àrbitre no va consultar amb el Xutxe, que li diu Bisni, que vaig a consultar amb el Xutxe, també li diu Paquito, Valerio que vol picar Pau. I està dient-li Pablo Isic a l'àrbitre el que ha passat. Nosaltres demanem perdó per no haver vist el que passava perquè estàvem seguint la jugada que no tenia res a veure en el que passava en l'àrea, estava passant en el centre del terreny de xoc. A més, havia jugat falta contra l'Hèrcules. Llança la falta, balón a la banda esquerra, juga Espeleta. Jones. Continua Jones amb el baló. Baló darrere, Gonzalo, falta. Ja té ràpidament la falta allà al Badajoz, el baló estava rodant. Allà va Anton, a punt de caure a terra Anton, Carlos Torres, baló en remat fallat, afortunadament per a Valerio, arriba el porter de l'Hèrcules sense més complicacions. Minutos importantes estos primeros del segundo tiempo, Moyano, hay que ahora nadar un poquito y guardar la ropa. Sí, la verdad que sí, que están apretando bastante ellos en estos momentos, hay que tener bastante tranquilidad y bueno, aguantar un poquito estos 10, sobre todo 10 minutos más y a ver si controlamos un poquito, yo creo, el Hércules un poquito más la pelota y como hemos dicho anteriormente, a ver si podemos agarrar alguna buena contra para poder sorprenderles. En Leganés, Leganés 0, Marbella 0, jugant-se la segona part. Quan està Bisnix al centre del camp, ha perdut Bisnix el baló. Atenció a ser contracol, batalla bé Paquito, juga Paquito per a David. David per a Pavlicic, Pavlicic per a Palomino. La passada de Palomino malament, però la recupera Bisnix. Se'n va Bisnix, atenció Bisnix a l'esquerra Anton. Juga per al centre Alfaro, Alfaro Anton. Anton que s'entra, busca de nou Bisnix a l'atac. Arriba el porter Pablo i es fa amb el baló. Però bona acció ofensiva per l'Hèrcules. En este moment ja, minut 7 i mig aproximadament de la segon part, al Vivero, a Badajoz, Badajoz 0, Hèrcules 0. Rebuig de cap de David, ara funciona més. El baló va rebutjat i va més a pressa al terreny de xoc del Badajoz. Quan està donant instruccions a Varela, semblava Manolo Jiménez, Jordi, Xavier Alberola. No, a Varela no, a Sigüenza, perdó. I Sigüenza, aprofitant que parles de Varela, és l'home que serà suplit, perquè ja estic observant com el quart àrbitre prepara el dorsal número 15, que és el que correspon a Varela, i anem a veure si l'entrada de Sigüenza o farà es produirà el que es va produir setmana passada al Rico Pérez. I sí, la de Sigüenza, el terreny de joc, i gol per l'Hércules. I gol, als 15 segons. Va ser Isir i gol de Sigüenza. Ja està el número 9 de Sigüenza preparat, també el 15 de Varela. Recordem que Varela té una targeta groga, l'única que s'ha mostrat al llarg del partit. El més possible és que Bisnix se'n vagi a cobrir aquella zona de la dreta i Alfaro jugui més de mitja punta, juntament amb Rodríguez, quan ha patit una falta, Palomino. Es demana el canvi. I al mateix temps que es farà el canvi, també hi haurà indicacions de Manolo Jiménez per Alfaro. Possiblement anirà a variar tàcticament les línies. Se'n va Varela. I al seu lloc va entrar Sigüenza. I Varela, que com pots comprovar, pues no té... Saluda a tots, els companys. I el compare no perquè no està en el camp. No té massa pressa, però tampoc... Crec que tampoc li fa gràcia, que el retiraren. Home, el canvi no li fa gràcia mai a ningú jugador. Això està clar. De totes formes, s'ha de respectar que entra un company i que es busca el bé de l'equip. Anem a veure si l'entrada de Sigüenza guanya i força davant l'Hèrcules. 10 minuts de la segona part. Allà va Varela.
I 50... Varela, una preguntita solo, Varela, una pregunta. No tenen ganes, estan superconcentrats. L'Hèrcules ja és de primera. I Varela, que s'ha anat encara de molts pocs amics, eh? Al final crec que ha dit de tot ahir. Tranquil, ja parlarem després, més tranquil, quan es duce ja tindrem oportunitat de parlar amb ell, i demà minutament el veurem. Podria dir algo que després no li agrada. I és que quan estan calentets, la sang escalfa. Ara tanca aquella zona de Varela, Alfaro. Alfaro ja per aquella zona, següenta més en punta, juntament amb Rodríguez. Demen té el baló llarg, buscant a l'home més al Barça, Carlos Torres. I si sí, a Carlos Torres d'un regat a tallar Paquito. Paquito juga per Alfaro. Amaga Alfaro, tindrà que canviar Alfaro, deixa baló darrere. A les mans del porter Valerio. No hi ha pressa amb Valerio, no és sessió, es demanava sessió, però m'he tocat el baló en Segarra. No era sessió a Valerio. Esther Varela, que no està massa d'acord amb el que ha passat. Però ara Valerio, quan llança, ja arriba el baló més llarg, eh? De tota manera han robat els defensors, és Pinto. A la seva altura està Palomino, Pinto, li obrin el camí, atenció Pinto, cau a terra Pinto, falta i targeta que vorà Pavlicic. Targeta que vorà Pavlicic. Ne porta dos l'àrbitre en la mà, però m'imagino que té que optar per la groga, eh? La roja no... No, la groga. Targeta groga per a Pavlicic, en una jugada en què Pinto ha trobat una autopista per entrar. Ho saps? Ha trobat un forat? Sí, sí. I era perillosa i ja no hi ha més remei que fer-li la falta. Estava Gonzalo darrere, no podia trobar la roja. Encara estava Gonzalo, encara esperant a veure què és el que passava en la jugada i la repetició de l'acció estem veient. I no era motiu de targeta roja, com volia el part del públic. Amarilla i bastante, no, Moyano? Sí. Eso está claro. Va un poco por el jugador, pero yo creo que la tarjeta amarilla es normal y lógica, pero ya para más, ¿no? Anem a veure què passa amb el llançament d'esta falta. Anem només a juntar el baló, Jones i també Sala. Jones li sol pegar a l'esquerra, és una bona posició per ell, però també està este atrame que ha tret d'esta forma tan contundent que és Vilanova. Ha sigut Vilanova finalment el que li ha pegat al baló i l'ha enviat per damunt del traverser i de la graderia que hi ha darrere de la porteria que defen Valerio. Afortunadament per a l'Hèrcules no hi ha hagut problema, sí. Acaba de marcar el Leganés davant el Marbella. Minut 8 de la segona part, Leganés 1, Marbella 0. Venjança Valerio de porteria. Calla el cap del capità Rodri. No arriba Bisni. Ahí està David. Ara sí que toca Bisni, que obri per a Paquito. Paquito llança buscant Sigüenza. Ha tallat el cap d'Aguirre. Toca Espeleta. Control ara Paquito, ha perdut el control del capità, però recupera falta de Segarra i targeta groga per a Segarra. Estan passant-se una miqueta al xoc, després d'una primera part en la que no ha passat absolutament res, només la jugada aquella tan tonta de Varela que li ha obligat a l'àrbitre a traure la targeta groga, i està jugant-se prou net. Pel que estan jugant-se els dos equips, un que vol l'ascens, l'altre la promoció, jo penso que és un partit de guant blanc. Així està Paquito, alçant-se ja, recuperant-se de l'entrada, indicant-li a alguns companys seus que calle, en un primer pla perfecte, i així el públic seguidor de l'Hèrcules. Este partit anem a guanyar. Es llança la falta a la frontal de l'àrea, tallat Rodri. Carlos Torres, recuperació de Bisnis, tacó, atenció, Sigüenza, control de Sigüenza, remata Sigüenza, fora! Fora, ai, que ja estem a punt de cantar el primer gol del partit. Estem a punt de cantar un primer gol del partit de l'Hèrcules, haver escoltat en tota la comunitat valenciana com un canó. Ahí acaba de rebutjar. Ha tocat el porter, sembla que ha tocat en la punteta de Tizen, pensat, però no. Però el susto ha arribat ja a les graderies del Vivero. En esa gran intervención de Sigüenza, que apunta hasta de puchar el gol al marcador. Fregante el traveser, el llançament de Sigüenza. Anem a veure si donem una miqueta a l'Hèrcules i arriba pront el gol. Pinto. Llança Pinto després d'amagar tres voltes. Carlos Torres, talla Anton. Ahí recuperará Rodríguez, la deja darrere per Anton.
Amaga bé Anton Selimbà. Selimbà fora de banda Anton, després de fer lo que tenia que fer, que era driblar al contrari. I ha que traure un altre baló per a llançar de banda. Se llança de banda en curt per al capità Rodri. Rodri fica la frontal. Talla Gonzalo en curt, atenció Cegarra, li trau el baló Paquito, allà va Pavlicic, talla Pavlicic, també Bisnis, no va arribar Palomino, ja ho veiem fora de xoc posicional. Ja falta de Torres, ja falta de Torres, claríssima, sobre David. Quan anava a votar David, l'empenta de Torres, ahí està, claríssima en el colze de l'esquerra, en el colze de l'esquerra és el que tomba David. Quan s'ha acabat el partit a Barcelona, Barça C1, Castelló 2, guanya l'equip de Castalia. A la frontal de l'àrea no arriba ningú a tocar el baló de l'Hèrcules, se l'endú Cegarra, talla la pilota Bisnic, baló per a Paquito, cau a terra finalment Cegarra, ja falta del Faro, que veurà també targeta groga al Faro. Crec que està passant-se ara l'àrbitre dels Santos Omar, perquè aquesta entrada no sé si la volen repetida i se veurà alguna cosa més, però en directe no tenia... Jo en directe l'he vist espectacular, ja ho... Anem a veure l'acció repetida. Topeten els dos jugadors que van a buscar el baló i veu la targeta groga al Faro. Està un poc el partit ara més brusco que en la primera part, Moyano. Sí, la verdad que sí que ha habido dos o tres entradas, bastante, un poquito más fuerte y bueno, y el árbitro ya mostró una tarjeta y bueno, posiblemente para que no se le vaya el partido también, ¿no? Es que es un partido muy interesante, sí, trascendente, sí. Importante, y también hay que, lo que dice Moyano, ya que tiene Conter, ¿quin tipo de partit es? Si no va l'àrbitre, que se l'imbatxa de l'Hermans, quan se vol entrar una miqueta més espectacular del normal, entrar la targeta groga per evitar más majors. Juga el Badajoz en atac, el balón pressió de Pablo Segón, el deixa darrere, Sala, Rodri i Aguirre. Comença de nou la jugada d'atac del conjunt de casa, corre Paquito... Mentre tenia una centrada en curt, recuperació claríssima de Gonzalo, sense més problemes, i llança allà el Gonzalo. Bota Sigüenza, no toca de cap Sigüenza. Tampoc Palomino, ja falta de Palomino, ja hi ha avantatge, ara toca Pinto. Rodri, Joan Rodri, Sigüenza. Bisnic llança, intentant que arribi Rodríguez, atenció que Rodríguez pot arribar, balón darrerit al porter, ahita Rodríguez. Y finalmente el rebote de Rodríguez para Palomino. Control de Palomino, falta no. No, ya falta, robo de balón. Organiza Vilanova desde darrere. Gonzalo entra en la cama per davant. S'endú la pilota i xula falta. Juan Gonzalo, que ha tocat és el balón. Va Gonzalo al balón, toca, se l'endú. Davant Pablo Segón, ahí está la jugada repetida. Toca el balón. També de veres que lleva el peu Pablo Segón, per si de cas. Se la falta amb molta rapidesa, balón molt llarg, corre Pinto, corre també Rodríguez a defensar, i el baló continua en xoc, no així de fora de línia de fons, i se l'endú Anton, Palomino, perd el baló, falta de Sala, la gent que ja està clavant-se molt en l'àrbitre Xavier Alberola, la primera part ha passat des del Percebú, però en esta segona... Ja estan també diguent-li de tot. Sí, estan discrepant per aquesta falta que s'ha xiulat sobre Palomino. Jo la veig clara, és més, Palomino demanava la targeta per a Sala, quan ja va el baló en atac, per a Sigüenza. I falta de Sigüenza, diu l'àrbitre. Sigüenza diu que sí. I Manolo Jiménez, que està cridant a Rodríguez, indicant-li algo, que li diga algo a Palomino. És el que estem veient des d'ací. Así es. D'altra manera està un poquet el partit ara més obert que en la primera part, en els primers compassos. Els dos equips ja busquen una moqueta més en l'àrea rival. Ahí està Pinto davant Anton. Intenta doblar-lo, però ja té un jugador al costat, que és Vilanova. Centrada de Vilanova, toca Gonzalo, Cegarra està sols, atenció Cegarra, Cegarra endarrerint. Gonzalo que s'endú el baló des de terra. La lluita davant Jones. Torna baló a centrar-se, el deixa passar Anton, no se'n va el perill de l'àrea de l'Hèrcules, això no és bo, una i altra volta baló a la frontal, ahí tenim ja Sigüenza, toca de cap Sigüenza, deixa per a Palomino, Palomino, se'n va Palomino de dos contraris que ja estima no podrà evitar el fora de banda, no ha pogut evitar el fora de banda Palomino, ha rebut espenta, l'àrbitre diu que no,
Y este en un momento Moyano, interesante partido, ¿eh? Sí, la verdad que ahora se ha puesto, bueno, normal, llegan los minutos, estos últimos media hora del segundo tiempo, donde los dos equipos realmente ahora es cuando se va a ver la necesidad del Badajoz de ganar y el Hércules también, lógicamente, ¿no? Aunque sabemos que el empate no es mal resultado. Minuto 20 de la segunda parte, aproximadamente en estos instantes va a cumplirse minuto 20. El público ya aplaudiza al seu conjunt, al Badajoz. Y llança la falta Vilanova. Ahí al cap de Paquito. Aguántame el pit, Sigüenza demana falta. La vista de Duque continúa el choc. Se la endú Jones, Sigüenza que vaya a defensar. No hay a ningú allí. Amb el cap David. La dicha para que controle el porter Valerio. Ahora sí que le puc entendre las indicaciones que dona Manuel Cuneta de Sousa Més. Està dient-li a Palomino que juguen dos pivots i Alfaro que sigui el tercer pivot. És a dir, Palomino, Bisnis i Alfaro, tres pivots. Quan llança Valerio, molt fort el baló, bota i toca Sigüenza. Espeleta, rebús d'Espeleta directament a dir a fora de banda. No pot salvar el baló Carlos Torres. Y es queda Pónica y Manolo Jiménez a la banqueta y donando indicaciones que no arriben masa porque es difícil que arriben a lo que queda al público y el que pasa al terreno de choque es imposible entendre a los entrenadores cuando se les queden a Pónix a la... y agafen el mal de gola ahí a la banqueta. Repetición durante la cápsula. Falta sobre Palomino. Entraba en Esteleta y Pablo Segón. La falta la va a lanzar Gonzalo. Punta de ataque número dos hombres, Rodríguez y Sigüenza. Sigüenza es el que va a votar buscando el balón. Rodríguez que intentaba verse en Bello, que se va en Vilanova. Lanza Vilanova, la dice a pasar a Antón, fuera de banda, favorable al Hércules. Antón, de banda lanza Antón, Rodríguez. Autopasada de Rodríguez, llançament de Rodríguez, rebota amb un contrari. El llançament de la frontal d'àrea de Rodríguez. Atenció Vilanova, la juga Vilanova a la dreta per Pinto. Pinto i Anton, se'n va Pinto. Dice per a Pablo Segón, ja per a Carlos Torres. Carlos Torres canviant el valor de banda. Atenció, el remata porteria, penjat, el trau Anton. La recuperació rapidíssima, però el Badajoz torna a centrar-se al segon pal, allà corre Jones, a la seva altura Is Gonzalo, centrada de Jones, i el baló se'n va fora, però per molt poc. El remat de Carlos Torres, se'n va fora per molt poc. Està el partido ahora, Moyano, bastante más abierto, mucho más interesante. Sí, sí, la verdad que sí, que ya lo hemos comentado, ¿no? Que el partido ya ahora va a estar más abierto, es lógico, es normal. El Badajoz tendrá que ya romper un poco ya las líneas y de tirar un poco para adelante, porque ellos lo que tienen que hacer realmente, lo que más les interesa es ganar el partido de hoy, ¿no? Porque si no, realmente poca cosa pueden hacer ya, ¿no? Tienen que conseguir el 3 puntos, consiga si vale estar en cara, en opción de jugar la promoción, claro. Tienen que jugarse todos. Y el recurso que tiene que aprovechar precisamente en esos momentos en que ataca el Badajoz para buscar en el contracol de Ferris a trampa. Ahí está Manolo Jiménez, parlante en Rodríguez, mientras se va a efectuar cambio al Badajoz. Creo que van a entrar dos hombres de refresh. Dos hombres de refresh y dos hombres importantes que juguen davant, tant Cordero como Pozo. Son dos hombres carismáticos, sobre todo Pozo, que es el gran goleador de sí del Badajoz. Y atención, porque fuera de es choc, fuera de choc, de la jugada. Fuera de choc de Carles Torres. Sí, va a entrar amb el número 9, Pozo, y amb el número 17, Cordero, que avui torna a la alineación després, o a l'equip, millor, sí que están fuera de choc, sí. Per poc, pero está. Quan li ve el baló, está en situación de fuera de choc. Cordero, després de molts mesos, sense poder jugar a culpa d'una lesió, una cosa pareguda a Benito Sánchez i a Parra, avui tornarà a l'alineació, a l'equip que està sobre el terreny de xoc. Així tenim Sigüenza, amb un home davant, fora de banda que ha costat Sigüenza. Està mirant ja el quart àrbitre, els tacos, ja anem a veure qui són els jugadors que substituïssin. Pozo i Cordero. Manolo Jiménez a tirar Rodríguez. Palomino, es que está todo el rato cridando, Palomo, ven para acá, y no, aquí no la escoltaba, y ahora ya le pudo dar la indicación, y es que forme parella de pivot en Bisnic, y que siga el faro el tercer pivot y el que faci les funcions de mitja punta.
Pues van a anar el número 18 Jones y el número 15 Segarra. Y va a entrar Cordero y Pozo. Segarra y Jones al vestidor. Cordero y Pozo al terreno de hecho. Entra Cordero, per Segarra y Pozo per Jones. Su paso en el minuto 25 del segundo tiempo. 25 minutos de la segunda parte. Y ya, yo diría, división de opiniones, encara que l'aplaudiment més gran és per a Cordero. Sí, l'aplaudiment més gran per a Cordero, i discrepa el públic en què hagin retirat a Jones, un home que estava donant-li mobilitat a la banda esquerra, però Pozo ha sigut així, sant i senya en les últimes temporades. L'ovació més gran se l'endú Cordero, que reapareixia avui, o reaparegut avui, després d'una... La lesió crec que va ser de peroné. Llarguíssima lesió. Sí, sí. Entretant, és Gonzalo el que va llançar un fora de banda, toca Paquito. Ahí está Espeleta. Torna Espeleta, intentava anar-se cap endavant, se l'endurà Palomino. Palomino, Paquito, ha tocat Alfaro. Bisnich, torna Palomino, alça el baló, busca Anton. Anton li ha trobat, se perd darrere Pinto. Allà va Vilanova. Vilanova es n'ajuda amb Pinto. Pinto darrere per a Pablo segon, de nou Pinto, jugant-se per la banda dreta, Pinto, s'alça la bandera, s'alça la bandera i s'assenyala fora de xoc. El públic no està massa d'acord quan s'ha xiulat fora de xoc de Vilanova. Anem a veure la jugada repetida, em sembla que sí. Protesta el públic, però sí que està. Sí que està Vilanova fora de xoc. Ahí amagat, amagat a la dreta de les seves imatges, però el públic, com poden comprovar, no està massa d'acord en la apreciació de l'àrbitre, però Moyano estava clar en fora de juego, eh? Sí, no, la verdad que en la repetición se ve muy, muy clara que cuando el balón sale ya el jugador este Vilanova ya estaba en posición de fuera de juego, así que yo creo que está acertado el juez de línea, ¿eh? Bueno, y ahora con la incorporación de estos dos hombres, Cordero y Pozo, ¿cómo ves tú que se van a desarrollar estos últimos 17-18 minutos que quedan de partido, Moyano? Bueno, estos dos jugadores son buenos jugadores, donde se ve han tenido una lesión bastante, bastante grave, ¿no? Y ahora reaparecen, ¿no? Y son dos jugadores importantes, ¿no? Para el equipo este, porque Pozo ha sido siempre goleador en ese equipo, y Cordero, un jugador que ha jugado en primera división, que está en el Albacete, y son buenos jugadores, así que yo creo que el entrenador ha tratado de ya meter a esta gente arriba para ver si pueden conseguir un gol, ¿no? Ahí tenemos a los aficionados de l'Hèrcules, que han vingut des de Alacant a Badajoz per intentar animar al seu equip. Estan veient que de moment el marcador està empat a 0. Un empat també és molt bon resultat per a l'Hèrcules, però hi ha que mantindre el cap gelat i saber el que se fa en cada moment en este partit. Així no hi ha ni un segon que entretindre's ni una miqueta. Ja n'hi ha indicacions per part dels auxiliars de Manolo Jiménez, a Garzón, a Parra i a Luismi perquè comencen a fer exercicis de calfament. En la segona part també del partit de segona divisió que està jugant-se Almendralejo, Extremadura 0, Extremadura 0, Osasuna 1, indiquen ara. Partit que juga també esta vesprada que correspon a la segona divisió. Extremadura 0, Osasuna 1. Quan va a jugar de banda l'Hèrcules en una segona part, i sentim ja els aficionats alacantins cridant Hèrcules, Hèrcules, Hèrcules. Intenta arribar Paquito amb baló i el que arriba és Bisnich. Jugant Bisnich ara per la banda dreta, se queda Paquito tombat en l'herba i ja falta. Mentre que l'Eibar li guanya 3-0 al Barça B, també en la segona part. L'Eibar serà el pròxim visitant de l'Hèrcules. De l'Hèrcules, el Rico Pérez. La pròxima jornada. Espeleta és el que va llançar la falta. Llança llarg Espeleta buscant la frontal de l'àrea. Bota Pavlicic. Valor queda darrere. Arriba Paquito. Anyunya el perill Paquito. Rebota precisament en Cordero. Primera intervenció pràcticament d'este jugador. I el valor se'n va fora. Servici de porteria per a Valerio. Manolo Jiménez, que és desganyita. Nina Cerro Llonche,
una i altra volta. Falta un quart d'hora aproximadament perquè acabi el partit. I ahí l'afició del Badajoz. I són de Badajoz, eh? Les hordes patenses, los ultragalos que fiquen ahí en les pancartes. Terra, caigut el jugador. I estos són els de l'Hèrcules, que no estan d'acord en que diuen els del Badajoz somos de primera. Así. Buscant en adiós a la promoción. Són els cantis d'uns i altres, mentre els jugadors es trenquen el cap en el camp, intentant aproximar-se a les dues porteries. Allà va Espeleta de nou, banda esquerra. Quan... En el minut 26 de la segona part, atenció al baló, que se'n va fora, rematat per Carlos Torres. En el minut 26 de la segona part acaba d'empatar el Marbella al municipal de Leganés. Leganés 1, Marbella 1. Leganés 1, Marbella 1. Quan té el baló, rematat per Carlos Torres, ha funcionat per damunt del travesser. Valerio lança ja de la seva porteria. Allà la defensa. Espenta que ha patit el Faro, Anton. Allà va Rodríguez i volta per davant d'Espeleta, li ha passat dos voltes. Rodríguez, atenció Rodríguez, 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 Rodríguez. 50, 50, 50. Gol, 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 gol de 50, 50, 50. Gol de 50, Rodríguez, 50, 50, Rodríguez. Rodríguez, 50, Xavier Alberola. Quin gol, se'ns acaba de posar la pell de gallina a tots els que estem prop de la banqueta. Anem a veure si podem parlar amb Varela, que també està dirigint-se als seus companys, i així en el micròfon podem escoltar tot, podem escoltar tot. Pregunta-li al quart àrbitre què vol. Estic dient-li que estan pujant de primera, home, collons. Sí, ara sí. Sigüenza. Repetició de la jugada, Sigüenza que marca... El 0-1 Albero, Rodríguez, Rodríguez, Sigüenza, posició total, però Sigüenza que enganxa fenomenal i bat el porter Pablo Primer. Ahí està de nou Sigüenza, marcant el 0-1 al marcador i prepares que se saca vaixina la festa a la plaça Los Luceros, més coneguda per la plaça dels cavalls, va ser extraordinària. Tarxeta groga. Ha mostrat l'àrbitre, Los Santos Omar, crec que serà Anton. M'ha aparegut que ha sigut Anton. Jo li la vaig dar a Anton per si de cas. I Sigüenza ahí celebrant el gol. I ahí tenim a l'afició de la Can cridant Hèrcules, Hèrcules, Hèrcules. Ara es volcarà el Badajoz, ara sí que ja Moyano. Ahora sí que hay que saber nadar perfectamente bien, cualquier estilo, y guardar la ropa mejor todavía, ¿no? Bueno, sí, yo creo que el Hércules ya lo estaba tratando, estaba cerrado bien atrás, donde realmente ha llevado un poquito mal control el Leganés, pero con muy poca profundidad, realmente con muy poco hueco no podían entrar, ¿no? Y lo que estaba claro que... Lo hemos estado comentando, que el Hércules en cualquier contra sabía que le podía hacer daño, ¿no? Y en una de estas ocasiones ha llegado y bueno, ya ha conseguido el gol, ¿no? Yo creo que ya el partido va a terminar así y si no hace otro gol el Hércules. Y atención porque va a ir Parra al terreno de choc, Xavier Alberola, per Rodríguez. Y Rodríguez la envía a Manolo Jiménez a la otra punta del camp. Va que se'n vaig a tranquil·let, per a que se'n vaig a cap allà, i quan tinga que fer el canvi vaig a caminant espallet, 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 mentre es fa de nou canvi, se'n va a Vilanova, el tercer canvi, i entra en el seu lloc el número 19, Carlos. Carlos, que és un home de mitja punta, de moment es demora la substitució en les files de l'Hèrcules, li interessa a l'Hèrcules, ara que s'ha posat per davant, guanyar una miqueta més de temps, l'àrbitre que se n'ha vingut també a consultar amb el delegat i acaba d'entregar-li una cosa com si fos un taco rovellat, els coneix que han intentat agredir-lo i li ho ha donat al delegat. I el públic de la Can que canta som de primera divisió. M'agradaria saber com s'ha escoltat aquest gol a la Can i a tota la comunitat valenciana. Pablo i rebutjant un baló en l'àrea de l'Hèrcules, entra Bisnic en xoc també Anton, torna Bisnic a votar, li claven el genoll a l'esquena, l'àrbitre diu que continua el xoc, està Carlos Torres, ha tocat el baló de nou Pablo i es volcaron y otra volta era Pinto, Pablo II,
Continúa Pablo Segón, la lista darrere, se estorben, Pablicic y Antón, atención, recién incorporada, tierra falta, no es falta, no es falta, señor Los Santos Omar, no es falta, y fan falta en el bones suyer, yo sí, pero falta, y Ansomianto, ahí está, la cama, Alfaro, toca el balón Alfaro, se la andó perfectamente bien, no ya falta. Pero Chula, ya no me remé que entró en la pantalla, ya está ahí, preparad para decir el gran capitán Parra. Ahora ustedes el lanzamiento de la falta, se van, es Cordero que va a lanzar, lanza Cordero, punto de penal, talla de capa, Quito, el balón queda a Mort, y se la andó finalmente Gonzalo, que le dejará pasar, mercado casi finalmente, el jugador del Badajoz, servici, deporte ya que para Valerio, se van al campi, se la anirá Rodríguez. Ya Wandit, entrará Parra. Pero Rodríguez está a la otra punta del camp. Y cuando venga Rodríguez, habrán pasado al menos un minuto y medio dos. Y Rodríguez, que el Fuli de Sile Badajoz no está más conforme en l'actual present que té el jugador. Recordem que va ser jugador de Sile. Avui, abans d'iniciar-se el partit, hi havia en crisi d'animadversió respecte a Eduardo Rodríguez, un home que personalment creu que l'ha tratat sempre molt bé així i que estava molt satisfet, així ho va reconèixer ahir a Canal 9, i es retira Eduardo Rodríguez, el cronòmetre a favor de l'Hèrcules, i l'Hèrcules que ara per ara ja és equip de primera divisió. Anem a veure si n'hi ha oportunitat de parlar amb Eduardo Rodríguez. Eduardo, la cosa ja està quasi, eh? Bueno, no sé exactamente qué tiempo queda. Queda como 7 minutos. No, 10 minutos. Bueno, hay que aguantar, ¿no? Porque el empate no nos vale, tenemos que ganar y bueno, hay que aguantarle estos minutos que apretarán sin duda. Apretarán sense dubte quan continua la narració Paco Nadal. La narració d'este partit en Mónaco està en primera divisió, pràcticament, si tot acaba com està, i esperem que siga així. Parra, que ha tornat també al terreny de xoc després d'una grave lesió. Què va passar? Vamos de test. Atenció, que hi ha falta. Falta sobre el Faro, Rodri. Falta sobre el Faro. I el quart àrbitre que està fent. Avui jo diria que treballa està ahí. Jo crec que s'ha complicat este home la vida innecessàriament, perquè ja que comprendre que és un equip el que està tractant de pujar a primera divisió, sí, i a ell, en la seva parcel·la, és que jo no ho entenc, en la seva parcel·la ningú està creant-li problemes. Lo del quart àrbitre no ho entén ningú, però així no és. Ja llançar la falta Anton i el públic de la canta i el tenen vostès cridant ole, ole, ole. A tocar de Kavisnik, busca el valor al Faro. Llar, talla David, Anton i fora de banda. De banda va llançar ja el Badajoz, talla de nou Anton. A tocar Palomino, Parra que la buscava. Botarà i David, toca de cap David. També talla Bisnik, se'n va, sin embargo, Pablo Segón, atenció, Pablo Segón, l'àrea, talla Gonzalo, Pavlicic, encara baló en possessió de Pavlicic, falta. Falta de Pavlicic, i demanen targeta, seria la segona, los Santos Omar, que no la trau, i falta Perillosa, que va llançar el Badajoz. Estem en els últims 5 minuts de partit. L'Hèrcules, de moment, està ja en primera divisió, amb aquest resultat. Volta en Extremadura. Quan va llançar la falta ja. Atenció, el remat. Atreve la defensa. És finalment Canyuny al perill, Anton. S'havia quedat el Faro ahir, que ha pegat el baló en el cos, el Faro. A la banda esquerra està Rodri, que ha posat a rematar la falta. Rodri centra. Antón, toca de cap Antón, no fa controlar Palomino. Torna a tocar Pálsic, falta sobre Pálsic, claríssima. I Antón la rifa. Ara ja no hi ha més remei que desperse el baló consiga. En quan se fuga, Carlos Torres deixa baló darrere. Intentar retornar-se, ja està Cordero que la demanava. Així la demana Pinto. Pinto és el que va rebre, Palomino que baixa. A veure què és el que passa a la trau, però ben alt ve Palomino i rebutja Palomino. No, i que llàstima. Una miqueta més curteta l'haver controlat el Faro. Valor cedit al porter i rebutja el porter Pablo primer. Corre Paquito i també Cordero, toca Cordero de cap. També Gonzalo la deixa per a Paquito. Paquito en curt, volia jugar per a Sigüenza, no arriba. Minuts finals, tampoc el Faro es pot fer amb aquest baló. Hi ha que evitar tots els balons i buscar-los. El 0-1 és l'Hèrcules en primera divisió, fora de xoc. No, diu el Xuxa que continuï. Bisnik a terra, falta.
Física, terra, falta. Xavier Averol a 5 minuts. Moyano, 5 minuts per a infarto. Sí, 5 minuts per a infarto i per arribar al cel. Lo que, sí, Moyano, sí. Lo que tiene que sí, es ahora tratar de si podemos aguantar un poquito más la pelota, que son 5 minuts realmente que tiene que pasar rápido, así ya yo creo que, pero ya como lo dije anteriormente, yo creo que el partido está ganado ya y realmente el Badajoz le va a ser muy difícil marcar el gol del empate. Juan corre a buscar el balón David, la replega David, ya está David Antón, ataca malamente, Pablo Segón recupera, falta de Antón, venir per darrere, falta. Juan que está al faro en cara a Tomás de Lerva, le digo al árbitro Parra. Ella que se va, los Santos, Omar, Abore, que es el que pasa. ¿Qué pasa en esa banqueta? ¿Qué pasa, Xavier Albelora, en esa banqueta de Hércules, tots drets? Pues así están tots drets, els nervis es mengen a tots perquè estan impacients perquè passe a pressa el temps i que es consume l'ascens en el dia d'avui. Recordarem l'estadi del Vivero com el retorn de l'Hércules a la primera divisió i els quarts àrbitres que tenen complexe de notar i sempre han de donar la nota en comptes d'estar pendent de què és el que ocorre dins del terreny de joc, més pendent del que ocorre a la banqueta i tot i que no hi havia ninguna part, ninguna queixa per part dels homes de l'Hércules. Ha perdut el valor ahir l'Hércules d'Alacant, recupera per tant de Carlos, no toca Anton però sí que ho fa David, el rebús llarg de David, bota Sigüenza, talla el cap de Rodri, valor finalment que arriba a dominis de Pinto. Pinto, juga en curt, està Bisnitz ahí, també Sigüenza, roba Sigüenza, la perduda Sigüenza, toca Parra, i fora de banda, favorable al Badajoz. Este rellonche no corre, sembla. Quan li pareix, corre molt, i quan vols que córrega, no funciona. Cordero amb la pilota, centre de Cordero, remata porteria, fora. El remat de Carlos Torres, una directament fora. Ahí ha guanyat un segon, Sala Valerio, per a traure, des de la seva porteria, 4 minuts per a la glòria, per a l'Hércules, al Vivero de Badajoz. I els cantis dels aficionats de l'Hércules, que ahí tenen vostès, que tapen tota la cabina de transmissions, on es troba el nostre company de Radio 9, Josep Rovira. Ha tocat Sigüenza una miqueta, pentinant, valor que va rebutjar Pavlicic. El rebús de Pavlicic no arriba al faro, toca Pinto, s'alça la bandera i a fora de xoc. S'alça la bandera i a fora de xoc del faro. 3 minuts estan dient des de la banqueta de l'Hércules, Xavier. Sí, sí, les indicacions de Varela que està visquent el partit a un ritme trepidant i sense parar de donar a l'ell suport als seus companys, com també ara ho fa Eduardo Rodríguez. Clava el micròfon a nissa banqueta, a veure què diuen, Xavier Alberola. Ara estan callats. Alegrías desbordantes, las aficionadas que han vingut, atención al faro, que se pot aturir ese valor, a la dreta del faro va Sigüenza, torna Sigüenza, rep Sigüenza, l'ha perdut, que llàstima, no ha pogut, al final, endur-se el valor com volia. El control s'ha anat una miqueta llarga, ho ha aprofitat la defensa del Badajoz. 3 minuts. 3 minuts i hi haurà tercera substitució també en les files de l'Hércules. Llei d'avantatge per dos voltes, Palomino endarrerint per a David. David que llança per l'esquerra quan tenia que haver fet a la dreta. No arribarà Sigüenza. Esgotarà l'últim canvi i va entrar Luismi. Sí, sí, així és. Estan cridant a Luismi. Falten 3 minuts i Garzón que es quedarà sense poder saltar al terreny de xoc quan ja venen a abraçar-nos també membres del Consell Directiu de l'Hércules. L'Hércules ja és de primera, eh? Ja estem en primera, amigo. Ja estem en primera. Adiós, gràcies. Què li podem dir a la gent de la Can? Que vagin ja preparant-se. Se preparen, que vamos para allá, pero ahora mismo estamos allá. A las 11:30 estamos en Luceros, con todo Alicante. També hi ha jugadors con Lledó que no s'havia canviat i ara ha anat al vestidor per a canviar-se. José Vicente Lledó, l'Hércules ja és de primera. Sí, todavía quedan unos contratitos, pero bueno, yo creo que esto ya está conseguido, por fin. Ya han salido un mensaje a la afición de la casa, que escoltamos. Nada, que a las 11 estamos en Lucero y que los esperamos a todos. Y todos a chuparse. Efectivamente, ya, fíjate, hasta ahora ya me he cambiado de ropa para en el vestuario mismo ya empezar la fiesta. ¿Ya ni acabó el champán? Sí, sí, nos acaban de comunicar que sí, que hay champán aquí que han traído y tal, y bueno, claro que lo vamos a celebrar por todo grande ya aquí. Enhorabuena, Lledó. Enhorabuena, hi haurà xampany, mos dutxarem, també hi haurà tercera substitució. Quin dia més emocionant i més històric per a tota l'afició del futbol de la Comunitat Valenciana. La Comunitat Valenciana tornarà a tindre dos equips en primera. I pronte, volem tindre el més en primera divisió, tercer contracol, du valor Sigüenza. Continua Sigüenza, se desmarca Palomino, alça la bandera, xuxa, no! No és fora de xoc. No és fora de xoc i Palomino quebrà targeta groga per llançar el valor.
El llançar el balón, Palomino, volat, tarjeta groga. Però crec que s'ha enganyat l'àrbitre. Seria qüestió de veure la jugada repetida quan anem a entrar en l'últim minut de partit. Últim minut de partit i jo crec que tenim ja taquicàrdia tots. Mos va el cor. No és fora d'això. Miren el jugador que està de blanc arrencant i Palomino pràcticament arranca la línia de migcamp. Se'n va precisament al Faro i va entrar al seu lloc Luismi. Un altre jugador que també juga al Badajoz. La tercera substitució. I Luismi, que com tu has dit, ha jugat al Badajoz i així el recorden molt bé les tendes de comestibles. I que a punt està de tocar el baló Luismi de primeres. Allí està Gonzalo, allunya el perill Gonzalo, Pablo segon que recupera. Falta precisament de Bisnik sobre Pablo segon. El meu rellonge indica ja el temps reglamentari. Hem arribat al minut 45. Hem arribat al minut 45, ja en aquest instant està navegant així darrere de mi, Benito Sánchez. No volen mirar què passa al terreny de xoc. Guanya l'Hércules 0-1, ja és aquí de primera divisió. La festa la camp preparada, no hi ha que empastrar-la ni un segon. Atenció, Sigüenza, Sigüenza controla una miqueta que esperar ajuda. L'ajuda canviant de xoc a banda de Paquito, Bisnik, Vinci per a Luismi. Luismi que no va arribar, si arriba Palomino, li venen per darrere. Falta que li fan dos voltes. Luismi que la juga, falta que li fan a Luismi. El llei d'avantatge, diu l'àrbitre, Palomino. Palomino, Parra per a Palomino de nou. Es creu Aguirre, fora de banda. Fora de banda, ja passa del temps, un minut. Canal 9 en directe en las 3 de la primera división. El Vivero Badajoz 0, Hércules 1. Aguantan con padre en el jugador de Manolo Jiménez. Ha producido una falta de Sigüenza. Balón fuera, línea de fondo, servicio de portería. Están todos a punto de botar al terreno de choc. Esperen que los Santos Omar señale final del partido. Moyano, lo siento, pero no puedo darte paso. Estamos en estos minutos finales. Atención Gonzalo, Gonzalo que repel el balón y el rebucha, no hay si de banda en cara. Espeleta que controla, los Santos Omar que mira el rellonce, ya pasa más de un minuto, tampoco ya que donar masa. ¿A qué espera el árbitro Vizcaya señala al final del partido? ¿A qué esperará? Eso digo yo. Mientras nada acá en la festa, atención, se balón al área para Valerio, sensacional. Gran intervenció de Valerio, els últims instants de partit. Ahí està la jugada repetida, l'acció de Valerio. Llança Valerio molt fort. Espereta que toca de cap. Va Paquito, també Cordero. Toca Cordero fora de banda favorable a l'Hércules. Anem camí del mes de dos minuts ja. Esta és la banqueta que tenen vostès ahí de l'Hércules a la canxa. Vila Alberola. Pots escoltar les observacions i els xiulits. Venen des de la mateixa banqueta, l'àrbitre donant les instruccions i escolteu el soroll. Quan Espeleta rebutja, fora de banda, ara estem fent de tripas corazón, com dient. Manolo Jiménez que va i que ve, que ve i que va. I l'àrbitre que no xula al final del partit. I passen ja dos minuts i mig. I el públic cridando de campeones, campeones, Paquito que s'endú el baló. Llarg de Paquito. Massa llarga, no arriba a 50. Fora de porteria. Los Santos Omar, que ya tenía que haber chulado el final del partido. Mira Los Santos Omar, está Miguel Lee, que ya está bien. Tampoco ha donat tan de temps perdut como el que está fechín Los Santos Omar. Contratado el Badajoz, balón molt llarg, talla Antón de cap. Torna a tallar ahí Gonzalo, queda balón curtet. Contracol para del Badajoz, atenció Pinto, Perí, per l'àrea de Valerio, Saló centrat, Valerio que toca en la punta del dit, tornarà Valerio a la seva porteria, en remata a porta, talla Gonzalo. Hermano Gonzalo, salsa la mà, això s'ha acabat, Xavier Alberola, això s'ha acabat. S'ha acabat, 50! Paquito abraçat en l'herba i mentre això se celebra anem ràpidament a oferir la primera felicitació. Valeria, la primera Valeria, felicitació de l'Hércules Alacant, que siga de Canal 9. Estem visquent en directe Canal 9, l'Hércules en primera. Disney algo, dime algo.
paraules de Varela i tot el públic ací fundint-se amb els jugadors. Josi Bisnitz, enhorabuena. Dígale algo a la gente de Alicante. Pues nada, el décimo de temporada hemos conseguido ahora y nada, estamos felices todos. Enhorabuena Bisnitz y Valerio, un hombre. No me entes, Javier Aderola. Digues, digues. No me entes que tenga aquí al presidente del arco, Sanicito Benito. Enhorabuena, Niceto. Muchas gracias. Esto ya está. Ahora sí que podemos decir que definitivamente está, pero no acaba uno de digerirlo, pues que hace total dos o tres minutos que ha terminado. Naturalmente ahora empieza la fiesta y ya veremos en qué termina todo. Esperamos que sea una noche de júbilo para todos los alicantinos en general y a todos los valencianos, ¿por qué no también? La fiesta termina en los luceros ahí en Alicante. Empieza, se puede decir, en los luceros y luego después una cena y luego cuando termina no sabemos. Muy bien, enhorabuena. Gracias. Muchas gracias. Continúa, Sabela Perola. Valerio, hasta explorante, enhorabuena, Valerio. La alegría, esto es increíble, vamos, hombre. Es lo más grande que le pasó a Valerio, que es fundís en un abrazo a Rafa Marí. Así está 50, pero así en nosotros va total gol. 50, Gonzalo, Raúl, Rafa Marí, ¿qué está sentiendo este armate? Como ya te puedes imaginar, ha sido increíble. Y esto no es nada comparado con lo que se espera en Alicante, ¿no? Terra, Marí, a son el res, pero a lo que se espera en Alacant, David de las Heras, de nuevo otra vez en Primera División. Pues sí, la verdad que sí, para mí es, supone el segundo ascenso a la Primera División, el primer juego en el Lleida, y acordarme mucho de Lleida también en estos momentos, me llevo al Hércules y esperando llegar a Alicante para estar con nuestra gente, ¿no? Con la familia y con la afición. Y ahora que se está calmando un poco la cosa, mándale un mensaje a Janko Jankovic que nos estará viendo en directo. Pues nada, que es un cagón por no echarle lo que hay que echarle a viajar en avión y que tenía que estar aquí con nosotros. Yo se lo había dicho que iba a ser la oveja negra y cuando llegaremos le daremos un capón, aunque desearle que se recupere, que ha aportado lo suyo, que no es poco con todos sus goles y su juego, y esperar que lo más importante, ¿no? Que se recupere y vuelva a pisar el césped de Rico Pérez porque la gente estará deseando de verle, ¿no? Mucha suerte y ánimo, y que es un cagón. Esas son las palabras de David. Dedicadas a Janko Jankovic. Así es. Pero no viene en el avión. Y mientras, podemos ver una otra vuelta a la acción del gol de 50. Y ese gol que dona hasta el Hércules, la ascensa a la Primera División. Revía el balón de Rodríguez y engaltaba perfectamente al puerto de la portería. 0-1, 3-2 y el Hércules, la nou a la Primera División. La temporada que ve, dos equipos valencianos en primera máxima categoría. València y Hércules Alacant.